Molt bon dia a tothom. Soc Marta Felip, directora de l'Escola d'Administració Pública i avui doncs, és un honor poder-vos donar la benvinguda en aquesta jornada. Aquesta jornada organitzada doncs, per la nostra Escola d'Administració Pública i també doncs, per la Direcció General d'Administració Digital. En aquest sentit, doncs, veiem l'interès d'aquesta jornada avui dia només pel nombre d'inscrits, més de 400 persones, i per tant ens fa palès el gran interès que té el tema a la que va dedicat aquesta jornada sobre el teletreball a l'administració de la Generalitat. En aquest sentit, doncs, després d'haver-la introduït, ja voldria donar pas a la secretària, l'Anabel Marcos, que, com us he dit, juntament doncs, amb la Secretaria i la Direcció General d'Administració Digital del Departament de Polítiques Digitals doncs, estan aquí presents i són col·laboradors i organitzadors de la mateixa. Anabel, sisplau, endavant. Moltíssimes gràcies, directora. Bon dia a tothom i, en primer lloc, vull aprofitar per felicitar a la nova directora de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, a la qual li desitjo molta sort i molts encerts al capdavant d'aquesta direcció de l'escola que segur que en tindrà. Per tant, enhorabona, Marta. I moltes gràcies, secretària. Moltes gràcies, em fa molta il·lusió el repte. Sí, sí, sóc conscient que a més fa una il·lusió i que hi posaràs moltes ganes i tota la teva expertesa i la teva saviesa. Per tant, benvinguda al Departament de Polítiques Digitals i Administració Pública. I seguim amb tota la feina que tenim per davant. Bé, em consta, com deia la directora, que són moltes les persones que us heu inscrit en aquesta jornada de teletreball i que l'esteu seguint en directe pel canal de YouTube de l'escola. És evident que el seu format virtual ha facilitat que us poguéssiu inscriure des de qualsevol lloc i des de qualsevol part del nostre país. I és una manera que jo sempre he reivindicat de descentralitzar la formació al territori i poder arribar a tot arreu. Aquesta jornada té lloc enmig d'una crisi provocada per la Covid-19, una pandèmia que va presentar-se de manera sobtada a les nostres vides i que realment les ha sacsejat per sempre. És obvi que moltes coses han canviat i crec que una cosa que aquesta crisi ha evidenciat és la necessitat de les polítiques digitals de tota la importància que han tingut i el paper que han jugat. I s'ha fet palès que les polítiques digitals ja no són una cosa del futur, sinó que són una cosa del present. En aquest sentit, i tal com ahir mateix manifestava el conseller Puigneró, hem d'arribar a tot arreu, a la Catalunya més despoblada. I això ho farem possible amb més fibra òptica i amb més connectivitat. Bé, passem a la jornada d'avui, que vol ser una presentació del decret de teletreball, que, com deia la directora, va ser aprovat pel Govern de la Generalitat el passat 4 d'agost. Però aquest decret és fruit de molta feina i de moltes reflexions internes. I molts mesos, portem més d'un any treballant. I vull aprofitar en aquest moment per fer un agraïment i un reconeixement públic a les dues directores, a l'Esther Manzano i a la Pilar Sorribes, per la feina feta. Per la feina feta, pels equips, per un gran esforç, per la constància i per la tenacitat que han tingut per fer possible aquesta realitat. Un decret que ha nascut com a mecanisme per a impulsar una nova manera de treballar a l'administració i que ha de contribuir a tenir una administració del segle XXI. Una administració que, com molt bé diu la directora Esther Manzano, ha de ser moderna, àgil, eficient i accessible. Cal dir que l'impuls del teletreball ha estat des d'un bon principi una prioritat. El teletreball no ens ha agafat d'improvís. A nosaltres no ens ha agafat d'improvís perquè ja feia, com deia abans, més d'un any que treballàvem en aquest sentit. Ja l'havíem implementat en els departaments que han participat amb el trasllat del nou districte administratiu, el Departament de Vicepresidència, Economia i Hisenda, el Departament de Polítiques Digitals i Administració Pública, el Departament de Justícia i una part del Departament d'Empresa i Coneixement. Amb un acord també amb les organitzacions sindicals, on aquí també vull fer un reconeixement perquè vam començar amb una idea de regular el teletreball de futur i, com bé dic, la regulació del teletreball ha sigut una regulació de present. Per tant, agraïm moltíssim també la col·laboració i la bona entesa que hem tingut amb les organitzacions sindicals. I si bé és cert que en el context que es va produir la seva implementació, com deia, fins ara,
s'han fet unes condicions molt diferents a les que havíem previst. La seva implantació ha estat un repte i una gran experiència que suposo que es veurà al llarg de la jornada i també que ens ha permès constatar que el teletreball ha esdevingut una realitat a l'administració de la Generalitat. El que tenim clar des del primer moment és que tot passava per un canvi cultural que havíem d'entomar en la nostra administració. Hi havia molts reptes a superar. I entre ells jo faria esment de 4 o 3 reptes principals. El primer seria superar la cultura de la presencialitat. Sense cap mena de dubte, crec que actualment i després de gairebé 7 mesos des de l'inici de la pandèmia, podem dir que el repte ja ha estat assolit. En aquesta situació excepcional que ens ha tocat viure i gràcies a les noves formes de treballar, la Generalitat no s'ha aturat en cap moment. I així ho han demostrat els treballadors i treballadores públiques dia darrere dia, amb el seu esforç i amb el seu compromís, ja que han continuat endavant amb la seva feina diària i a distància, i han seguit sempre al servei de la ciutadania. Així doncs, des d'aquí i ara, no puc fer més que reiterar el meu agraïment més profund a totes, a totes les persones, treballadors i treballadores, per la feina feta i per la que continuaran fent. L'administració, jo sempre he afirmat, que ha seguit funcionant perquè treballadors i treballadores públiques han donat el millor d'elles mateixes. Així mateix, dir-vos que som conscient que al llarg d'aquests mesos no podem parlar de teletreball stricto sensu, sinó que parlem d'un treball a distància, amb unes condicions inicials que no van ser del tot favorables i amb un ritme de feina molt important. I enllaço aquest tema amb un segon repte que teníem per endavant. I era en el sentit de fomentar la confiança i la proactivitat dels treballadors i treballadores públiques. Som del parer i pensem que les persones que treballen de manera motivada tenen un rendiment molt més elevat i treballen, i perdoneu-me per l'expressió, d'una manera molt més a gust. Aquí també considero que una peça clau és el paper dels directius públics i dels CAPs, i també la figura de lideratge, ja que, al igual que la feina compartida amb els equips on un treballador o una treballadora pública troba un referent, i per una altra banda també la possibilitat de compartir la feina amb tot un equip, perquè això comporta que puguem fer una transmissió tant d'idees com de talent. El tercer repte que ens vam plantejar va ser la necessitat de reforçar l'orientació del treball per objectius i resultats, enllaçat amb el tema que comentava anteriorment. La motivació de treballadors i treballadores creien que era del tot necessària realitzar-la a través de projectes definits en el temps, realitzables i viables. De poca cosa més podria dir-vos, perquè ja tinc ganes que comenci aquesta jornada i simplement vull manifestar la voluntat d'implementar el decret de teletreball al mateix temps que el podem millorar. Jo he dit des del seu naixement que aquest decret és un document viu, un document que ha de ser treballat i ajustat a la nostra realitat, a la realitat que la pròpia societat ens porta avui en dia, i centrat tant en les persones de dintre de l'administració com en les persones de fora de l'administració. I sobretot pensant en l'impuls que li estem donant a aquesta nova manera de treballar en l'administració del segle XXI. Per acabar, vull agrair la participació de totes les persones que participen en la jornada i desitjar que la mateixa sigui del vostre interès i sigui profitosa. Sense res més, moltes gràcies per la vostra atenció i li passo la paraula a la directora general d'Administració Digital, l'Esther Mezano. Gràcies. Bon dia. Doncs el decret, no? Diguéssim, ho ha dit la secretària, aquest decret no és fruit de la casualitat ni ha estat inspirat per la Covid, no? Donat que us hem de dir que el desembre del 2019 aquest text del decret ja estava redactat i és per a la seva tramitació corresponent. Però deixeu-me que abans d'explicar-vos el contingut del decret faci algun apunt. Primer, el procés d'elaboració d'aquest decret. Us he de dir que va ser apassionant. Primer, allò de constituir l'equip de treball, no? Perquè ens agrada molt la feina col·laborativa, doncs això és feina i treball en equip. Per suposat, evidentment, aquest grup de treball havia la visió de la funció pública, la visió d'administració digital i, per suposat, van incloure la visió tecnològica amb el CTIPI i la de ciberseguretat amb l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya. Molt bé, comencem a preparar, a tenir present tots els aspectes que podien anar sortint,
però bueno, també hi ha reunions de presentació i validació dels continguts amb els departaments. Bueno, això ja us podeu imaginar, no? Evidentment, hi havia algunes reticències, no moltes, i algun, bueno, per una banda tenien els que consideraven que no era un model que fos d'aplicació per la Generalitat de Catalunya. Això no, o, en tot cas, que si ho era, bueno, que d'aquí a 5 anys, doncs, potser estarien ja preparats per fer aquest canvi, però que de moment no. Evidentment, nosaltres vam veure que això era una oportunitat. Però, clar, alguns veien aquesta oportunitat com una oportunitat per enviar a casa la gent que no treballava. I, clar, nosaltres deien, aquesta no és potser la filosofia que hi ha darrere. Clar, després es feien preguntes com, i com podem controlar les tasques? I els horaris? Clar, què passarà amb els horaris, no? Doncs anaven sortint totes aquestes qüestions i s'intentava donar resposta. Com podeu veure, aquests comentaris que s'estaven fent, no?, ens feien pensar. I ens feien pensar que, evidentment, estem davant d'un canvi cultural en majúscules, que al final implica grans trets, ho ha apuntat la secretària, no?, el fet de reforçar aquesta orientació del treball per objectius i resultats, no?, superar aquesta cultura de la presencialitat, fomentar també la confiança i la proactivitat dels empleats públics i molt important, canviar el rol del comandament. Bueno, doncs, anava passant el temps, però deien, bueno, i en paral·lel es necessitaran moltes coses. Doncs en paral·lel van començar a preparar materials formatius i altres eines per donar suport, com per exemple la plantilla per elaborar el pla de teletreball, recomanacions per fer el seguiment de les tasques, la guia per a la desconnexió digital, bueno, tot un conjunt d'eines que complementen aquest decret. Però bueno, per què un decret de teletreball? Doncs, com us deien, aquest decret neix en un context en el que començaven a definir i analitzar com desplegar les noves maneres de treballar l'administració de la Generalitat. I definir també, i estaven definint també en aquell moment, les competències de l'empleat públic digital, no? 8 dimensions que han treballat, no? La flexibilitat, la innovació, el compromís i la competència social, la seva residència, etcètera, no? I, bueno, vam veure, és veritat que tenien l'experiència dels pilots que s'havien fet prèviament i deien no volem més pilots, no? Bueno, doncs vam veure que el teletreball podia ser un bon exemple, allò molt pràctic i una palanca que ens permetia accelerar per introduir precisament aquestes noves maneres de treballar. Quines són aquestes noves maneres de treballar? En què es tradueixen? Doncs de manera molt, molt resumida us diré que es tradueixen en la introducció de metodologies innovadores com la cocreació. Us he de dir que ara ja hem preparat una metodologia de cocreació digital 100%, també amb la situació en les que ens trobem. Metodologies àgils, no només pels projectes de desenvolupament tecnològic, sinó per qualsevol projecte, i també metodologies orientades a la dada que està en tots els nivells de l'organització. Aquestes noves maneres de treballar també estan vinculades amb el lloc de treball, tant com a espai físic, no?, que volem canviar els usos dels espais, ens hem de desancorar, no?, de la nostra taula i la nostra cadira i el nostre ordinador de sobretaula. Doncs això, l'espai físic que canvia i l'espai virtual. I el que volíem és que aquests dos espais es concebeixen, diguéssim, d'una manera única, no?, que puguin fluir i es puguin complementar difuminant els límits actuals, perquè ja ho sabeu, ara amb els entorns de treball col·laboratiu és difícil, no?, fer també aquesta distinció. I el tercer és d'aquestes noves maneres de treballar té a veure amb l'estructura organitzativa, no?, es parla d'evolucionar cap a estructures més flexibles, no?, i la nostra visió se centra sobretot en el treball per projectes i per objectius. Però ara ja, sense més, fent aquesta introducció, el que volia és, bueno, el que volem és compartir amb vosaltres alguns aspectes del decret. I per això compartiré una presentació. Espero que ja esteu veient. La primera pregunta que ens fem, segur que us esteu fent, és qui pot teletreballar? Doncs, bueno, pot teletreballar el personal de l'administració de la Generalitat,
de Catalunya i els seus organismes autònoms. Però tot el personal, us preguntaríeu, doncs la resposta és que no tot el personal pot teletreballar, sinó que queden exclosos alguns col·lectius com el personal docent, el personal estatutari dels serveis de salut, el personal que presta serveis en centres penitenciaris de justícia juvenil dels cossos penitenciaris, el personal dels cossos de Mossos d'Esquadra, bombers i agents rurals, i el personal que ocupa un lloc de treball que és, bueno, que s'ha de fer sí o sí presencial, no? O essencialment presencial. Hem de dir, de totes maneres, que la Covid ens ha ajudat una mica i ens ha ajudat a fer aquesta llista que heu vist una mica més petita. Per què? Doncs perquè vam veure durant aquests mesos doncs, que, per exemple, les secretàries de direcció sí que podien teletreballar i en un principi eren un dels cossos que estaven exclosos, no? Però, a més, per exemple, també hem vist que el personal de les oficines d'atenció ciutadana, per exemple, també poden fer una atenció remota. Per tant, pot haver-hi una combinació de tasques en presencial i tasques en remot. Bueno, seguim per aquest recorregut del decret i ens preguntem quins requisits ha de complir per sol·licitar el teletreball. Doncs el primer és ocupar un lloc de treball que es pugui desenvolupar de manera autònoma. Això és molt important i no presencial, evidentment, sense que tinguem la necessitat de que hi hagi un supervisor presencial o que s'estigui fent una guia continuada de les tasques. El segon element, i que aquí van treballar, Déu-n'hi-do, era disposar d'un equip informàtic, evidentment dels sistemes de comunicació i de la connectivitat, però aquí ens va passar una cosa. Nosaltres dèiem, si esperem a tenir desplegat tot el perfil de mobilitat a la Generalitat, doncs el que ens passarà és que no arribarem, o sigui, no podrà tothom començar a fer teletreball quan el decret estigui aprovat. Doncs sí que permetem el teletreball amb persones que, com que el teletreball és voluntari, doncs amb persones que tinguin un equipament propi i que vulguin fer les seves tasques des de casa amb aquest equipament, amb totes les garanties i mesures de seguretat. I després, el tercer és que no podem teletreballar si ocupem, evidentment, un lloc de feina que requereix una presència física en el lloc de treball. I anem a veure això de quants dies puc teletreballar. Mare meva, us hem de dir que amb la Covid vam veure en què edat curs. Però el que sí que és cert és que quan fèiem el decret es veia molt fins i tot això, arribar dos dies, no? Però nosaltres tenim regulat que fins a un màxim de dues jornades senceres es pot teletreballar i després que important tenir present que aquesta jornada diària de treball no es pot fraccionar entre les dues modalitats de prestació del servei. És a dir, el dia que teletreballo el 100% i el dia que estic de manera presencial ho estic al 100%. Van regular uns casos específics, que són que el personal que es va traslladar al districte administratiu de la Generalitat de Catalunya, al qual feia menció abans la secretària d'Administració i Funció Pública, pot teletreballar fins a un màxim de 3 dies a la setmana, però només durant els 2 primers anys del trasllat. I bueno, també podran teletreballar en funció del que determini el govern. Si hi ha algun trasllat forçós, s'haurà d'acordar també quants són els dies de jornades que es podran fer mitjançant teletreball. Deixeu-me que us expliqui, ara que no ens escolta ningú, una petita anècdota que va passar amb això. Districte administratiu. Comencem, ens havien de traslladar i nosaltres teníem regulat 3 dies de teletreball. El nerviosisme era brutal. 3 dies, però quina barbaritat, això no es podrà fer, no, hem d'anar mica en mica, començar per un dia, provem si no amb determinades unitats, a veure com funciona, i a partir d'aquí, mira, que no, que ja hem dit que no hi ha pilots, o sigui que això és ja la prova, vinga, som-hi, anem, perquè això ha de funcionar. I justament ens agafa la Covid, que hem vist que podien teletreballar en molts casos no un dia ni dos, sinó els 5 dies o els 7 dies, perquè aquest temps hem fet un teletreball salvatge, no? Però mireu aquests neguits que hi havia i hem vist que aquests neguits en molts casos estan superats. Segur que us esteu preguntant, no? I perquè ens agrada tant els procediments a l'administració, quin procediment he de seguir per sol·licitar el teletreball? Doncs primer és que a l'empleat de la Generalitat
ha de sol·licitar, ha de fer la sol·licitud mitjançant el portal ATRI a l'apartat de gestió del temps. Després, el cap de la unitat ha de fer un informe sobre la seva proposta, sobre aquesta proposta de sol·licitud. En el cas que denegui, evidentment, ho ha d'enraonar, no? Perquè es denega aquesta sol·licitud de teletreball. Tercer punt a considerar. Evidentment, el responsable departamental emetrà, que és el secretari, es determina el secretari general, emetrà una resolució d'autorització o de denegació en la que s'ha d'especificar important el nombre de dies en què es teletreballarà i el període de temps que s'aprova, perquè una persona pot dir vull provar aquesta experiència durant 3 mesos, perquè és veritat, no és el mateix el teletreball salvatge que hem fet amb tota la família a casa que en una situació normal. Doncs, bueno, el temps també en el que volem teletreballar. Doncs tot això ens ho han d'aprovar i s'ha de fer una resolució específica. I el quart punt és que una vegada ja tenim la resolució, és a dir, puc teletreballar, doncs ara el que sí que he de fer, i aquest és el punt estrella, hem d'omplir aquest pla de treball personal, que és un document on hem de determinar quines són les tasques que farem, quins són els objectius que hem d'assolir, quin serà el règim per fer el control i el seguiment periòdic d'aquestes tasques, així com també els dies de la setmana en el que es duran a terme aquestes jornades, diguéssim, autoritzades per fer teletreball i fins i tot la franja, diguéssim, de disponibilitat. I el que sí que hem dit, que el període màxim per poder prestar aquests serveis de teletreball és d'un any i després es farà una avaluació i es pot prorrogar. Quina formació necessito? Un altre dels punts estrella. Us en recordeu que parlava d'aquest grup de treball que havíem creat? Doncs bé, abans de començar a teletreballar, en condicions normals, no? Cal superar una formació obligatòria, una formació que es realitza a través de l'Escola i Administració Pública de Catalunya en prevenció de riscos, en ciberseguretat i protecció de dades i treball per objectius, gestió del temps, perquè són elements que hem de considerar i hem de tenir present, doncs, per avançar i també ser cada cop més autoresponsables, no? Hem parlat de l'autonomia, doncs necessitem aquesta formació que ens ajudi i que ens acompanyi. Després, una altra de les qüestions que regula el nostre decret de teletreball és: puc fer teletreball de manera ocasional? Es poden donar aquest tipus de situacions? Doncs clarament sí, nosaltres hem regulat 3 situacions específiques. La primera és per fer encàrrecs específics i concrets, no? Per necessitat del servei. Potser algú de vosaltres s'ha trobat amb alguna persona de l'equip que diu és que no em puc concentrar, necessito acabar aquest informe, no hi ha manera. Doncs podem dir, escolta, ves, teletreballa, et concentres, no tens interrupcions i pots acabar aquest informe. Per tant, un cas de necessitat específica, diguéssim, en el que es pot teletreballar. També situacions d'emergència o episodis com la que hem viscut, o episodis de contaminació derivats dels plans de protecció civil, no? Això sí. I després també el tercer element, ja li passo les diapositives, és quan per raó del servei, doncs, imagineu que vaig a un departament a fer una reunió i veiem que tornar al meu departament doncs és ineficient, estic fent un desplaçament que el que fa és perdre el temps. Jo no sé si ara us passa a vosaltres, però jo cada cop que he d'anar a una reunió o he de sortir, no, a la feina presencial, a vegades dic, ai, mare meva, que aquest temps el podria estar aprofitant. Ara ens hem tornat allò superproductius i volem aprofitar fins i tot el desplaçament, no? Doncs també això, quan el desplaçament no resulti eficient, doncs podem teletreballar, podem acabar la jornada doncs teletreballant. Un altre element que segur que us esteu preguntant és com es renova aquesta sol·licitud? Doncs evidentment es renova quan finalitza el període pel qual es va autoritzar la persona, no? I després la persona supervisora el que farà és avaluar juntament amb l'empleat públic, quin ha estat el compliment dels objectius. Jo et faig una recomanació, perquè això ho hem parlat moltes vegades, no cal esperar a un any per fer l'avaluació. Això és avaluació contínua. Això no deixa de ser com el tràmit formal, no? De que les coses s'han fet i s'han fet bé i hi ha una satisfacció per totes les parts. Per suposat, si l'avaluació és positiva, es podrà sol·licitar teletreballar durant un període nou, d'acord? ¿Vale?
Bueno, al final us he de dir una cosa. Nosaltres considerem realment que la verdadera revolució del teletreball es traduirà... Perdoneu-me que dic, deixo de compartir, però que aquesta revolució de veritat del teletreball es traduirà en un nou estil de direcció que ha de reforçar el paper dels comandaments i ha de permetre avançar cap a una administració o cap a una gestió basada en la facilitació, en el seguiment de les tasques, els objectius, l'avaluació de l'acompliment, el foment dels entorns de treball col·laboratiu i el pas a cap a una administració paper zero, que ara gairebé ho hem aconseguit durant aquest període, de veritat, on l'empleat sí que és cert que juga un paper molt i molt actiu en la definició dels objectius, precisament a través d'aquest pla de treball personal que ha de fer amb el seu responsable i que és un vincle d'unió i que al final ens posa a totes les parts en un rol molt proactiu. Hem de dir que, a més, que aquest decret regula el cotreball com un mecanisme també per reduir la mobilitat i, per tant, les emissions de CO2, no? que ens preocupen tant per com evoluciona el medi ambient. I no ens podem oblidar tampoc que aquest decret regula un tema que hem patit molt durant aquest període, que és el dret a la desconnexió digital. Això es regula, el dret a la desconnexió digital. I bueno, doncs abans d'acabar sí que m'agradaria compartir o fer un petit resum d'aquest decret perquè potser queda molt més clar. Deixeu-me que comparteixi amb vosaltres un vídeo, un petit vídeo, Perdoneu, El govern ha aprovat el decret del teletreball per al personal de l'Administració de la Generalitat de Catalunya. Amb aquest decret s'estableix el treball a distància com una opció de prestació dels serveis públics adaptada al segle XXI. Els treballadors públics podran fer un màxim de dues jornades senceres de teletreball. El decret també estableix la possibilitat de teletreballar de manera ocasional en tres supòsits. Per completar la jornada quan es duguin a terme activitats fora del centre de treball i evitar així desplaçaments ineficients. Per fer encàrrecs específics i concrets en cas que el treball a distància resulti més eficient. En situacions d'emergència i episodis de contaminació derivats de plans de protecció civil. N'estan exclosos els llocs de treball que només es poden realitzar amb la presència física en el centre de treball. L'àmbit d'aplicació d'aquest decret abasta més de 40.000 persones. L'adhesió al teletreball és voluntària i la durada és d'un període màxim d'un any prorrogable. Cada teletreballador o teletreballadora ha de formalitzar un pla personal de treball que estarà subjecte a la seva avaluació periòdica. Les persones que prestin serveis en la modalitat de teletreball rebran formació específica a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Beneficis del teletreball. Fomenta la confiança, la iniciativa i l'autonomia. És una forma de captació i retenció del talent. És un model sostenible, ja que evita desplaçaments. L'administració pública pot ser un model per a la resta de la població i les empreses pel que fa als usos del temps, la flexibilitat en la gestió dels horaris de treball i les noves modalitats de la jornada laboral. L'objectiu final és avançar en l'orientació del treball als resultats i superar la cultura de la presencialitat. Un camí engegat de manera pionera. El model de teletreball de la Generalitat de Catalunya s'ha construït sobre la base de les experiències i els resultats obtinguts en plans pilot anteriors. Durant la crisi de la Covid-19, més de 17.000 empleats públics han estat teletreballant per donar resposta a les necessitats de la ciutadania. En el futur, el teletreball continuarà sent una peça clau per a la prestació dels serveis públics a Catalunya. Molt bé, doncs abans d'acabar dir-vos que, perdoneu que la pantalla fa el que vol, el que m'agradaria dir és que, a més de l'examen que ara farem després del vídeo, ara rebreu tots
això, un petit qüestionari amb les preguntes, si ho aprovareu o no aprovareu, bromes a banda, aspectes que abans de concloure que m'agradaria tenir clars, o sigui, el paper del lideratge, no? D'un estil més del control cap a un estil més de la facilitació, la cultura del control, no? Versus a la cultura de la confiança, de la cultura de la presencialitat versus a la cultura del treball per objectius i l'assoliment de resultats, i d'una modalitat de treball única, com estem acostumats ara, no? Cap a una modalitat de treball combinada, no? Treball remot o teletreball amb la presencialitat. I fins aquí aquest petit passeig pel decret d'administració digital. Ai, no, de teletreball, mare meva, disculpeu. I ara, sense més, li passo la paraula a les següents ponents, que són la Marta Sabater i la Cristina Fumador, que ens explicaran aquesta guia, aquests recursos que acompanyen aquest decret de teletreball. Marta, Cristina, us passo la paraula. Hola, Esther, moltes gràcies. Hola, gràcies. Doncs aquí estem, la Cristina i servidora, que fa ja uns quants anys que estem treballant amb els projectes de teletreball. De fet, vam estar fa 1000 anys amb els primers pilots i estem molt contentes de que finalment s'hagi aconseguit materialitzar aquesta proposta de decret. Bé, la nostra xerrada, que és molt breu, es titula Lliçons apreses sobre el teletreball. I com deia la directora fa un moment, doncs en aquest període de teletreball salvatge, que ens agrada dir, doncs hem après algunes coses, no? Ens hem après algunes coses sobre la marxa, sobre el que ja teníem previst, i és que el món està canviant molt ràpidament. Llavors, si us sembla, a mi m'agradaria només compartir un moment una petita presentació que anem interrompent per tornar a la pantalla, per veure una mica el que hem après, no? sobre aquests temes. Mireu. Que esteu veient ja, doncs quines lliçons hem après sobre el teletreball. La primera, aquesta és una roda amb 6, no?, petites decisions que s'han de prendre mentre vas construint un projecte de teletreball, i hem après algunes coses. La primera és, com ho ha dit la directora fa un moment, amb aquesta no m'hi extendré gaire, és que qui pot treballar i quant de temps són termes que ens han variat de manera molt ràpida respecte al projecte inicial. És a dir, al començament, fa uns anys, es van plantejar un perfil amb determinades regles de perfils que podien treballar, i ara, en aquest moment, estàvem plantejant un sistema d'exclusions. Però aquestes exclusions, fins i tot aquestes, han anat minvant al llarg del temps, perquè hem vist que la realitat s'imposa i que en aquest període de teletreball derivat del Covid hem vist que perfils que no ens podíem imaginar han pogut teletreballar. I després, sobre els dies, també la mateixa reflexió que us ha fet la directora és molt vàlida. És a dir, al començament, un dia ens semblava excessiu, una cosa terrible i que potser la nostra administració no estava preparada, i en aquest moment estem veient que en molts perfils estem treballant 5 dies a la setmana i la feina està sortint amb algunes dificultats, però que, bueno, que podem treballar molts dies. La segona decisió, però, que és la que és més rellevant i és la que depèn el primer punt. És a dir, qui pot teletreballar no depèn tant d'aquesta voluntat, sinó amb quins mitjans i si estem preparats. I aquest és el gran impacte per als quals les organitzacions s'han d'estar preparant. Nosaltres hem vist que la possibilitat dels mitjans tecnològics propis era una possibilitat, però que, evidentment, les condicions ideals per al teletreball es produeixen quan l'empresa està facilitant, doncs, els portàtils, que és un procés que en aquest moment s'està fent a nivell de compres massives, però que aquests portàtils també van acompanyats d'un VPN per quan és necessari accedir a la xarxa o determinades aplicacions que no estan disponibles, tenir aplicacions preparades i segures, i que això és essencial per poder fer el treball. Ha estat la gran diferència entre aquelles persones que hem pogut treballar el 100% del nostre temps i aquelles persones que possiblement, doncs, potser només ho han pogut fer un període de la seva jornada amb plenes garanties. També hem vist que quan no ens veiem presencialment a les oficines, el treball col·laboratiu s'ha de realitzar d'alguna altra manera i, per tant, que hem de tenir espais i llocs on trobar-nos virtualment. I això també és el que estem treballant ara, és a dir, que s'ha fet un gran desplegament a la nostra administració del suport de l'Office 365, dels equips de treball que es formalitzen en Teams, i aquest és un projecte que en aquest moment està creixent també exponencialment perquè ens ofereix aquests espais segurs amb què ens podem trobar per continuar compartint la feina del dia a dia.
També hem vist, per exemple, doncs això, que hi ha suport dels usuaris que es poden prestar de moltes maneres, que hi ha corners virtuals, que hi ha xats que responen a preguntes dels usuaris i que això està innovant també aquestes possibilitats. Però tot això requereix d'un pressupost que s'ha de preveure, que costa de gestionar, que s'ha d'anar implementant i mantenint. En fi, aquest és un tema que les organitzacions doncs, hem de tenir presents a partir d'ara perquè aquests mitjans són essencials per poder dur a terme la tasca amb aquestes condicions. I finalment, l'aspecte de la ciberseguretat. El director també l'ha esmentat i l'Agència de Ciberseguretat ha estat un element clau amb el projecte nostre de teletreball, facilitant guies, facilitant orientació i parlant amb el CETITI, que són els dos òrgans que han estat treballant estretament per garantir que aquesta feina pugui ser segura. La tercera decisió és que, evidentment, el que hem après és que hem d'estar preparats. Si no tenim una formació preparada en el seu moment, a mida, i que sigui en format virtual, doncs també tens molts problemes, perquè aquesta petita capacitació express que s'ha de realitzar per al teletreball doncs, ha d'estar a disposició. Aquí tenim tota la sort que vam poder comptar amb la col·laboració de l'escola i aquest petit equip de treball i que teníem, en el moment que es va desplegar el decret de teletreball, estava previst tota una sessió de formació molt específica amb aquestes tres matèries que ha comentat abans la directora, i per tant estava ja a disposició. Però l'escola també està treballant en altres formats, en petites píndoles, els departaments estan elaborant píndoles sobre el treball col·laboratiu, la formació està experimentant una renovació cap a un format molt breu, molt accessible i que està disponible sempre en línia. Per tant, també aquesta és una petita renovació que afecta el món de la formació. I la formació per a comandaments està sent clau. L'escola, si ho consulteu, esteu veient que està renovant molt àmpliament petites formacions perquè els comandaments són aquesta palanca de canvi que hem dit abans. Què més sabem? Sabem també, al punt 4 hem après que totes aquelles sessions de formació que potser semblaven una mica rotllos, val a dir, sobre prevenció de riscos laborals, que els nostres companys prevencionistes ens doncs, feien passar un cop a l'any per renovar aquests coneixements sobre l'ús de les pantalles de visualització de dades i aquelles petites recomanacions, hem descobert amb les nostres carns aquests dies, amb aquest teletreball, que tenien molta raó. No? Que si no fem el que toca, si no tenim la nostra pantalla, si no tenim la llum adequada, si no tenim unes condicions mínimament dignes als nostres espais de casa, doncs comencem a tenir doncs, aquestes contractures, aquestes tendinitis i també hem descobert que els riscos psicosocials també són un risc, és a dir, que aquest aïllament que estem vivint ara dels nostres companys també s'està passant factura. Jo potser algun dia estem més tristos, estem desmotivats d'un petit problema en fer una muntanya i que hi ha un element que ens està apareixent que com a una prioritat en aquests moments, que és la desconnexió digital. Si no desconnectem, no som capaços de rendir bé els dies següents, no estem, la nostra vida no està equilibrada. Per tant, hem de trobar un punt entre aquests requeriments que ens fa el treball en línia respecte al que és la nostra vida diària i la nostra vida personal. El següent punt és un punt que ens agrada molt d'explicar perquè és terrible. Hem après que intentar combinar el que és els requeriments, el que són els requeriments normatius, la normativa bàsica sobre el teletreball ens diu hem de marcar un inici i un final de la jornada, però al mateix temps també tenim altres normes, com el nostre decret, que ens diu que bueno, doncs hi ha una part de la jornada en què hem d'estar disponibles, que coincideix amb la nostra part de l'horari obligatori, però que hi ha una part de la jornada que es pot realitzar fora d'aquest horari amb total flexibilitat. I llavors això és com la quadratura del cercle. És impossible aconseguir combinar aquestes dues premisses. Si hi ha una flexibilitat total, doncs com es marques un inici i un final de la jornada? Aquestes pauses que fas, que per dinar, per posar una potencial rentadora a casa, com es realitza aquest marcatge, aquest control horari? Bé, el que tenim clar, ja ho hem dit fins ara, doncs jo crec que totes les persones que m'han precedit en aquesta xerrada, el teletreball ha d'evolucionar cap a un format basat en la confiança i no tant en el control. De fet, també apareixen, de seguida que apareix aquest discurs, la idea de que, bueno, que poden aparèixer sistemes allò tipus gran hermano, és a dir, que els informàtics ens poden dir, doncs podem saber exactament quant de temps tecleges, quant de temps estàs connectat, quant de temps estàs fent una cosa i l'altra, i ho podem monitoritzar. Però aquest no és el format cap al que volem evolucionar. És a dir, no volem anar cap a un sistema de control total, sinó el que volem saber és, i aquesta és l'última pregunta clau que hem de resoldre,
què fem realment, no? A què ens dediquem? El nostre treball és productiu i aquesta és la pregunta clau a la que ens ha de donar resposta a aquesta modalitat de treball. Aquesta palanca de canvi serveix per posar en evidència de que hem de trencar les regles de la presencialitat. Aquest confort que donava aquestes persones, aquests treballadors tancats entre quatre parets, doncs evidentment s'ha de traslladar cap a un model de treball per objectius, amb un model en què els papers dels comandaments és clau. Hi ha un model en aquest moment, de canvi organitzacional molt intens i que hem d'aprofitar, no hem de tenir por, però ens hem de reinventar com a comandaments. I aquesta és una de les principals consignes que hem de donar, no? Que hem de tenir recursos i els comandaments amb aquesta organització són una peça que en aquests moments ens han de donar ajudar a conduir a tota l'organització cap a un altre lloc que sigui superar la presencialitat. Tot això, aquestes lliçons apreses que us estàvem comentant ara, doncs són el fruit d'aquests mesos de debat amb tot l'equip de treball, però també han estat el fruit de la reflexió que hem realitzat amb un qüestionari específic que es va adreçar quan ja no era el primer moment, potser feia un mes i mig que estàvem teletreballant en el marc de la crisi de la Covid. I bé, vam decidir preguntar als teletreballadors sobre aquestes qüestions. I amb això ens basem també en algun dels mitjans que estem preparant ara i que estem desenvolupant en la nostra organització per ajudar amb aquesta gestió del canvi. Ens estem basant en algunes de les respostes que ens vau donar. Jo, si us sembla, li passaria la paraula a la Cristina, que compartirà també algunes d'aquestes respostes que hem tingut amb el qüestionari. I per veure després com podem continuar treballant amb això. Cristina, què et sembla? Gràcies. Bon dia a tothom. Moltes gràcies per la gran acollida d'aquesta jornada, que sabíem que tindria èxit, però bueno, potser una mica ens hem mort de l'èxit, no? Estem aclaparats. Com deia la Marta, no? Vam plantejar-nos fer un qüestionari per reconèixer una mica aquesta percepció sobre l'experiència de teletreball. Això va ser durant els mesos d'abril i maig. Era justament després del confinament, no? I volíem poder copsar aquestes primeres percepcions de les persones que a causa d'aquest confinament havien hagut de prestar serveis en modalitat de teletreball, no? De manera sobtada. El qüestionari incluïa molts blocs de qüestions, els aspectes de formació, de tecnologia, de prevenció de riscos, clima laboral, del rol de comandament, però avui una mica ens centrarem només en aquells elements que també una mica com a objectiu del qüestionari ens vam plantejar com elements que eren susceptibles de millora, no? És a dir, a partir de les dades havíem de poder ser capaços d'extreure quins elements podíem millorar o què podíem fer nosaltres per poder pal·liar una mica tot allò que estigués preocupant, no? en el personal. El qüestionari el van respondre 4.465, més o menys, persones de l'Administració de Generalitat i també el sector públic. Més de 1.100 eren comandaments. Una mica contestant a aquesta pregunta última, no? De la roda que ens ensenyava la Marta de però treballem, doncs us ensenyo una mica els resultats, si em permeteu. No sé, ho veieu? Espero que sí. Vale. Una de les preguntes que fèiem eren aquestes, no? Valoració dels aspectes vinculats a l'acompliment. Si us fixeu, els que teníem remarcats, que eren la qualitat de la feina o el grau de compliment en la prestació del servei, tenim gairebé un 90% dels comandaments, perquè era una pregunta adreçada a comandament, que estan responent que és alt o molt alt, o sigui, estan en uns nivells de 3 i 4, vull dir, el percentatge de persones que pensen que és baix, i no sabem tampoc si és fruit del teletreball o no, o ja venia d'abans, però en realitat és un percentatge molt baix, no? Per tant, bueno, Marta, bona notícia, sí, treballem, no? No ens preocupem més, no? Però, bueno, això seria una anàlisi així molt superficial i molt primari, perquè si anem una mica, no, a explorar altres preguntes que han fet en el qüestionari, doncs, potser aquí apareixen altres problemes. Aquí, per exemple, és una pregunta dirigida a tothom i preguntem com es fa aquest seguiment de tasques. És a dir, aquesta avaluació que hem fet, que un 90% sembla que és positiva, en quines dades ens estem basant? Com recollim la informació per valorar que la qualitat és bona, que el compliment del servei s'està fent de manera òptima, no?
Doncs, bueno, preguntant això, doncs, si les unitats disposen d'eines de seguiment de tasques, resulta que hi ha un 62% de les persones que responen al qüestionari que diuen que no, que en la seva unitat no hi ha cap tipus de sistema o eina de seguiment. En l'altra pregunta, preguntem com es fa el seguiment de les tasques o com aquest assoliment de resultats, no? Quina és la manera de poder-ne tenir coneixement. Veiem que el percentatge més elevat segueix sent rebent instruccions verbals o escrites, no? Que sembla un sistema propi del que és més la presencialitat o el més tradicional. Si anem cap a sistemes una mica ja més complexos, com pot ser utilitzar una eina de Planner o una eina similar, no Planner perquè és l'eina corporativa, però podria ser qualsevol altre sistema que puguin tenir les unitats, doncs veiem que el percentatge no arriba gairebé al 10%. No? Bueno, per tant, l'escenari aquí ens obre un important marge de millora. Si anem concretament a preguntar als comandaments, la resposta és aquesta. Els demanem si utilitzen un sistema o una eina de seguiment. Aquí ja és en el període que es pregunta, no anteriorment en el teletreball. Bueno, el percentatge és d'un 62% que diuen que, bueno, que ja l'utilitzava o si l'han començat a utilitzar arran del teletreball o, en tot cas, el tenen previst. Per tant, un 75% sembla que ja estan en aquesta línia de que cal fer aquest seguiment. Però segueix preocupant aquest 25% que considera que no és necessari. Aquí ens detectem que realment cal fer un esforç en formació, en acompanyament, en activitats que acompanyin en aquests comandaments a poder fer aquesta transició, perquè, ho ha explicat la directora, el decret preveu que hi hagi aquest pla personal de treball en el que s'identifiqui també quina eina hi haurà de seguiment. Per tant, la transició cap a aquest nou estil, o no és tan estil, sinó aquesta nova manera, no?, que ens implica un treball no presencial, doncs, evidentment, caldrà que hi hagi recursos i suport per poder fer-se de manera no traumàtica, no?, d'alguna manera. També preguntem això, no? Ha canviat d'alguna manera el sistema, no?, la manera en què feies el comandament, i ens sobta que hi ha un 70% de persones que ens diuen que no, que no gaire, que ha hagut de fer petits canvis, però que la unitat ja funcionava, no?, amb aquest sistema d'objectius de tasques que es faci. Bueno, ens sobta, primer de tot, perquè, si recordeu, quan preguntàvem si hi havia en les unitats sistemes de seguiment, hi havia un 62% de persones que deien que no. Per tant, això ja és una primera alerta, no? Però també ens sobta perquè està clar que el fet de gestionar unitats quan estàs en situació de no presencialitat ha de requerir, sí o sí, alguns canvis, no? Ara no pots sortir al despatx i vas a fer un cafè i aprofites per fer un encàrrec o per comentar com està aquella activitat o com està aquella tasca. De fet, no saps si aquella persona què és el que està fent i, de fet, és que no saps ni si hi és, no? Vull dir, a no ser que facis una acció directa de trucar-la o el que sigui, no? Per tant, aquesta manera diferent necessita un canvi substancial, tant en la relació com quant a l'estat de la confiança i del control. Cal enfortir, no?, aquests vincles de confiança, aquesta autoresponsabilitat, cal acordar bé els encàrrecs, cal, en definitiva, segurament, fer més d'un canvi, no? Veiem què diuen la gent que sí que ha hagut de fer canvis, bastants, o fins i tot els que estaven en crisi, no? Val. Si us fixeu, en aquest núvol de paraules apareixen reiteradament aspectes vinculats pròpiament a el que és el seguiment, la planificació de les tasques, l'assignació, no?, tots aquests temes més de gestió pròpia de la unitat, no? Però, si veieu, la que us apareix amb més èmfasi és la comunicació, no?, aquest concepte de comunicació com un dels que ha sofert més canvis. I és que és veritat, no? Ara la comunicació, d'alguna banda, s'han de planificar millor, segurament, no? Has de donar les ordres més concretes, més precises. El fet de no utilitzar, tot i que ara podem fer-ho en reunions de Teams, però el fet que no sigui aquella espontaneïtat que teníem abans de manera oral, doncs cal que segurament l'encàrrec canviï, no?, la manera de fer l'encàrrec. D'altra banda,
també ens cal cercar uns espais de diàleg, no? Abans, tenies la companya o els companys davant 7 hores i mitja al dia i mentre treballava sortia la conversa de l'article que havia llegit tan interessant o que havia conegut una aplicació perquè el seu fill havia fet un treball al col·le que li havia, no? Que li havia obert aquí algunes oportunitats per aplicar la feina, o que llegint la biografia de Steve Jobs resulta que havia trobat algunes idees interessantíssimes, no?, que podríem aplicar. Aleshores, tot això que es produïa espontàniament ara no apareix, no? I, per tant, aquesta generació de coneixement compartit, no?, aquesta possibilitat de conversa informal, que és al final la que genera, no?, les idees, les noves idees, cal incentivar-la, cal promoure-la en l'espai virtual. És més difícil que aparegui així de manera instantània. Hi ha alguns conceptes que allò, si aneu allà a mirar la pantalla així amb més atreviment, veureu que apareixen molt modestament, però a mi m'agrada molt resaltar-les, que són l'acompanyament i el recolzament. I és que, efectivament, aquests són conceptes que en situació de presencialitat segurament són els que més es ressenteixen, no? Tenim, doncs això, quedem per una reunió o fem una trucada per un encàrrec en concret. Però tots aquells aspectes, tots aquells espais que teníem, no?, per fer una gestió més emocional, per treballar el clima, la cohesió de l'equip, tot això ara ho hem de provocar, no? Aquella individualització que podíem tenir amb els membres dels nostres equips, no? Tota aquesta part ara mateix és la que està més ressentida i probablement portem poc temps, però jo tinc l'opinió de que serà de les que a la llarga hauríem de poder avaluar els efectes que pot tenir, no?, en això, no?, en el sentiment de pertinença, en els conflictes, etc. Finalment, l'altre tema estrella, no?, que ha aparegut i que ja ha estat comentat tant per la Marta com per la directora, no?, que és la famosa desconnexió digital. Aquest dret va ser reconegut en el seu moment en la Llei de Protecció de Dades, que dius també lloc estrany per reconèixer-lo, no?, quan sembla que es fa més referència a la salut dels treballadors, però bueno, en tot cas, benvinguda sigui, perquè a més en la situació de treball encara té una importància molt més rellevant, no? Vam plantejar aquesta pregunta dins del context del bloc de clima regular i prevenció de riscos, on demanava una mica això, valorar les condicions actuals en les que s'estava fent la feina en aquest bloc, no?, des de possibilitat d'afistinament, les passos recomanades, no?, els elements típics de prevenció de riscos. I aquí vam afegir el gaudi del dret a la desconnexió digital. Com veieu, és l'element que té una valoració més baixa. De fet, gairebé el 60% l'estan valorant com a molt baix o baix, i per tant aquí ens salta una alarma, no? És un altre semàfor vermell que l'enquesta ens posa damunt de la taula, no? Amb totes aquestes opcions de millora que tenim ara mateix, torno a compartir, no sé, intento. Marta, què ens dius? Què fem, no? Una mica, quan hem identificat tots aquests elements i ara doncs haurem de fer alguna cosa, no? Vinga. Sí. Espera, estic intentant deixar de compartir, però ara mateix no veig com, eh? Has d'anar a la pantalla d'on tens el Power. Vale. Sí, gràcies, moltes gràcies. Coses del virtual. Sí. Anem a veure amb què estem treballant. Una vegada tenim aquestes dades objectives, que jo crec que el qüestionari, el que diem sempre, malgrat ser realitzat en unes condicions que no són les que volem de teletreball, que no és el teletreball que està pensat, ens van donar algunes orientacions. Jo crec que aquestes reflexions que ha fet la Cristina ara són les que ens estan orientant per desenvolupar aquesta feina futura. Llavors, anant a concretar una mica, no?, sobre l'aspecte de com hem de canviar aquest seguiment i com hem de fer aquest seguiment de teletreball, ja s'ha dit, una de les obligacions del decret és la idea de que s'ha de pactar un pla de treball. Ara, per nosaltres, el pla de treball és un document
bueno, que pot ser relativament senzill. El que és important és el que implica al darrere aquesta proposta de canvi. Per donar una certa resposta al que seria aquest acompanyament, el nostre web de teletreball, que està al web del departament, trobareu molts recursos. Jo us animo a compartir els que encara no ho hagueu fet, a entrar, a mirar i remenar, perquè de fet allí tenim un banc de recursos que està augmentant dia a dia i que estem esforçant-nos molt per poder posar a la vostra disposició aquells elements que us poden acompanyar. Per exemple, en comparteixo un, no? Un exemple seria el que estem treballant ara. Esteu veient ara la... No? Espero que esteu veient la infografia. Sí. Doncs, sí. Aquesta infografia que teniu penjada és una petita guia de dues pàgines sobre com es pot fer un pla de personal de treball. I aquí ens explica un petit procediment, que és el mateix que està desplegat al decret, la idea de que, bueno, el primer que s'hauria de fer un és plantejar-se, doncs, amb una modalitat de treball de dos dies o tres, doncs, pensar una mica què és allò que seria més adequat per fer amb el model de teletreball, aquells dies que teletreballeu, i intenteu proposar uns objectius per cada tipologia de tasques o de grans tasques. Aquí teniu algunes orientacions, la idea de, bueno, doncs, que tindreu determinats aspectes al dia, que tramitareu determinades gestions, és a dir que, bueno, heu de pensar aquestes vostres tasques, quines són les ideals per realitzar individualment a casa vostra i quines són aquelles que potser deixaríeu per un format presencial més a l'oficina quan es pugui produir. També hauríeu de proposar quins dies són els ideals que faríeu per treballar, quines són les vostres franges de disponibilitat. En aquesta franja de disponibilitat ha d'estar dintre de l'horari obligatori, però que pot ser una mica més reduïda. Imagineu, jo doncs vull portar el meu fill al col·legi, tinc una necessitat específica, per tant, pacteu aquesta franja pel vostre comandament. I a partir d'aquí ve la part que és més interessant, aquesta que és la que realment el nucli dur, és a dir, com farem el seguiment? I aquí és on, aquí és el que diem, és aquest moment en què els comandaments han de pensar en canviar. Nosaltres havíem sentit aquests dies, d'aquests exemples terrorífics que també la directora ha estat posant, doncs algú que ens deia, jo cada dia vull un registre diari, un correu de tot el que has fet. Bueno, no sé si aquest és un model de seguiment realment operatiu. És a dir, potser que li donarem una mica de voltes. Per tant, la idea de com fem el seguiment és aquelles eines de suport que utilitzaràs i que són aquelles eines en què t'has de repensar. I finalment, doncs aquest document, com que és un document que resta vigent mentre dura el període de treball, s'ha de desar en una carpeta de xarxa. La segona pàgina de la infografia és la que ja ens comença a donar pistes sobre com podries, d'alguna manera, canviar aquesta manera que fas el seguiment. I aquesta part és interessant. És a dir, hem fet una mica de broma sobre l'estil de comandament, però potser no tant. Per tant, si ets un perfil potser de comandament més clàssic, pots plantejar-te fer reunions de coordinació amb aquest format virtual, però tot i així hauràs de canviar coses. Pots fer petites tips que t'ajudaran a realitzar millor aquestes reunions de coordinació, perfectament combinables amb altres solucions de seguiment. Si ets perfeccionista, potser utilitzar el Planner, que és una eina d'Office, et servirà molt i, per tant, a partir d'aquí, doncs, comences a pensar que cada tasca assignada al treball de l'equip haurà d'estar ubicada al Planner amb una distribució per dipòsit de tipus de tasques o tipus de grans categories i cada tasca d'estar assignada amb algú de l'equip. I, per tant, et permetrà veure com avancen, si li assignes dates, etc. Hi ha totes moltes funcionalitats que es poden aprofundir i que, per tant, pots tenir un control total. Això implica, evidentment, ser molt rigorós i molt perfeccionista, com diu el mateix nom, perquè implica que tot això ha d'estar al Planner. Si ets un personatge una mica més inquiet, vols ser una mica més innovador, segurament un format tipus Kanban també et pot servir. El format tipus Kanban és perfectament adaptable a l'eina del Planner, però està més focalitzat en l'avançament temporal de les tasques, no? Et focalitzes molt en el que s'ha de fer cada dia i el que està pendent i en com avances i limitant aquest avanç. Si vols tenir tot integrat, llavors has d'explorar les solucions que et dona Teams i, per tant, que són moltes, pots acabar integrant-ho tot i, per tant, d'alguna manera el Teams és la solució ideal que cobreix tots els fronts, diguem-ne, necessaris per un seguiment, per un comandament. Si ets un perfil més conservador, potser amb el correu electrònic encara aniràs tirant molt, el correu electrònic també gestionat ben correctament
pot servir com una eina d'assignar tasques i no es veu al final, però de fet hi ha com tot un últim recurs, que és tots aquells excels, aquelles taules que ens podem inventar fetes a mida, que em sembla que en algun dels vostres xats també estàveu mencionant, i per tant hi ha moltes eines de seguiment que podeu dissenyar per les vostres necessitats, però que evidentment llavors s'han de pensar i pactar amb el seu equip. Què estem fent nosaltres respecte a aquesta infografia? Doncs estem creant petits desenvolupaments. Crec que esteu veient ara també la pàgina web del Teletreball. I si mireu aquí en l'apartat d'informació per comandaments, doncs podreu veure que en l'apartat de pla de treball i recursos per al seguiment estem desenvolupant petites fitxes sobre cadascun d'aquests mitjans de seguiments perquè encara tingueu alguns tips més. No? Per exemple, doncs sobre el Canva doncs tenim aquí una petita fitxa que també no? que es dona quatre orientacions bàsiques sobre com seria un seguiment basat en el Canva. Per tant, doncs, en aquest moment doncs estem treballant molt amb aquest apartat de suport. Què farem? Doncs acabarem d'emplenar aquestes fitxes que les anem creant regularment i us animem a que proveu. Pel que fa als tips personals que us podríem donar, posaríem, per exemple, la meva unitat. Nosaltres fa temps que estem reflexionant sobre com fem aquest seguiment. Nosaltres fem una combinació, és a dir, fem una combinació. Tenim un Teams per tota la unitat, tenim un planner que també fem servir i tenim també doncs, un petit quadre de seguiment de projectes, que és un Gantt fet a mida, que també vam dissenyar amb la unitat. Per tant, és una combinació de tres sistemes. Fa uns mesos, la meva unitat, vam començar amb un format tipus Canva, però després vam veure que allò se'ns complicava la vida i del que vam fer és dir, bueno, doncs, reflexionem una mica i canviem un format tipus planner basat en dipòsits. Això és bo? Jo penso que el mètode d'assaig-error és molt bo. Plantejar-se com fa un seguiment, reflexionar, aprendre dels errors i canviar-lo, de fet, jo crec que ha de ser el leitmotiv d'aquests dels nostres dies. Bueno, pel que fa al següent punt que també ens preocupava, que seria el de la desconnexió digital, li tornaria a passar la paraula a la Cristina, que ens expliqui també uns altres dels nostres tips, no?, que els que hem preparat per la desconnexió digital. Sí, gràcies, Marta. Com us deia, bueno, faig un incís, perquè he vist també alguna consulta al xat. De fet, tot aquest material que la Marta comentava, I de fet, una mica, no? tots aquests elements que hem entès que s'havien de suport i d'una formació d'algun tipus en els comandaments, l'escola ja està treballant, bueno, conjuntament, i de fet, soc conscient que ja ha fet algunes activitats en aquest sentit, no? De com treballar un pla personal de treball, com fer el seguiment, etc. Per tant, hi ha aquesta coordinació amb tot el personal de l'escola per a mesura que es van generant continguts o es detecten les necessitats, doncs donar-hi resposta. I penso que calia dir-ho. Respecte a la desconnexió digital, no? Com us deia, doncs, va ser un dels semàfors vermells, no? Que realment allà es van posar de manifest. A partir d'aquí es va redactar una guia d'orientacions que també tenim penjada al web i es va fer una infografia així més ràpid que us la comparteixo. Una mica que és el resum, però la veritat que recomano que llegiu la guia perquè bueno, la Mei en aquest cas doncs, va fer un treball esplèndid. Quan parlem de desconnexió digital, està clar que hi ha dues unitats o no, dos ens que estan vinculats. O sigui, sí que és una responsabilitat pròpia del treballador vetllar, no? per tenir cura d'aquesta desconnexió, però també ha d'haver-hi, no? un compromís dels quadres directius, dels comandaments, per entendre que dins de la cultura de l'equip s'ha de nodrir, no? aquesta cultura amb aquest element de que la desconnexió digital s'ha de protegir i preservar. Per tant, la guia recull tant alguns tips que podem aplicar-nos individualment i també doncs, com el nostre comportament o com la nostra manera de treballar està afectant altres persones i, per tant, quina cura n'hem de tenir. No? Té una mica aquestes dues vessants. Coses, per exemple, que trobareu, no? que algunes ja segurament es deu fer, altres a vegades ens volien de parar una mica a reflexionar
què podíem fer per millorar-lo, no? Doncs, per exemple, a l'hora de plantejar, de convocar reunions, doncs intentar prioritzar determinades jornades que coincideixen el que és el període obligatori de permanència, no? Sobretot amb persones que tenen certs horaris. Després, utilitzar solucions corporatives. I a mi hi ha una cosa que segurament abans no m'escandalitzava, però ara m'escandalitza, i és que la gent digui, bueno, doncs en això ens connectem pel WhatsApp i ja anem fent. I tu dius, no, el WhatsApp no és una eina corporativa. Tens eines corporatives per poder comunicar-te i per poder tenir una relació absolutament síncrona. El WhatsApp és una eina personal i tu l'utilitzes en la teva vida personal i, per tant, no interfereixis, no, en l'àmbit professional, no? Fas aquesta invasió, eh? Vull dir, segurament molts de vosaltres ara igual dieu, ai, però no, no sé, per mi és molt normalíssim. Bueno, l'objectiu d'aquesta guia també és perquè els que esteu pensant que això és normalíssim, doncs us adoneu que no ho és de normalíssim. Després, evitar determinats horaris. Això ja ho recollia l'Estatut de, no? L'Estatut del Treballador en su dia. Vull dir, ha d'haver-hi un temps de descans entre una jornada i una altra. Per tant, intenta evitar determinats horaris. No sé, tu pots treballar l'hora que vulguis, però si has d'enviar un correu, no ho facis a les 12 de la nit, programa'l, envia'l a les 7:30 del matí o a les 8, no deixa aquest marge a les 7 de la tarda, a les 7:30 del matí, perquè segurament tu no esperes que ningú et contesti aquell correu, però bueno, el fet que l'enviïs, pot ser que hi hagi l'altra persona que el rebi i que, no, i que li generi aquesta necessitat de respondre, etc. Per tant, siguem els primers una mica, no?, a tenir aquesta actitud. Aquí he de dir, que la nostra directora, quan va llegir aquesta guia d'orientacions, va començar a prendre accions. Felicitats, Esther, perquè a més, com ella li agrada dir, no ho va fer publicació, sinó per comissió, no? I això és el que us deia, d'haver-hi aquest compromís del quadre de comandament, del quadre dels directius, no? De que la desconnexió digital l'hem de preservar i tots hem de fer-hi alguna cosa, no? Bueno, hi ha uns altres tips, com això, fer petites pauses, ser una mica actiu també, no? Vull dir, tu pots no respondre als correus que t'arriben perquè no és la teva franja horària, però també posa tu, no, alguns límits en el sentit de doncs, reserva't en el teu calendari algunes estones per fer treball de més de concentració, marca tu el calendari de manera que tothom vegi que aquella franja està ocupada. Per exemple, en el Teams, utilitza l'opció que tenim, no?, de marcar quin estat, no?, perquè, bueno, si el tens marcat com no disponible, bueno, les altres persones potser ja veuen o haurien de veure que no és el millor moment per enviar-te un xat, no?, etcètera, no? Teniu aquí una sèrie de tips. En la guia també hem volgut anar un pas més enllà i no només plantejar, no?, aquestes eines o aquests tips vinculats a l'àmbit professional, sinó també passar-los també una mica a l'àmbit personal. Aquí trobareu, si passo, val? Aquí una mica el que trobareu són això, no? Uns petits, bueno, unes petites pautes per identificar, no? Poder mesurar el teu consum digital. Aquí ja estem en l'hora personal, que òbviament que faci el que li doni la gana, però també és bo, no?, que siguem conscients de quin és el nostre consum digital, no?, de que puguem advertir quins comportaments realment ens estan portant a un consum digital excessiu, no?, i finalment doncs, alguns elements i recomanacions per tenir una dieta digital saludable. Hem superat lo de les dietes alimentícies, però potser ara ens hem de posar amb les dietes digitals. Us dic, tota aquesta informació també la teniu a la mateixa pàgina web, que em sembla que en el xat ja l'hem anat posant, però bueno, cinc coses. Al final doncs, també us donarem tots els recursos. I Marta, em sembla que hi havia algun element més en el que estàvem treballant. Sí. I ja finalment només per acabar, com la Cristina ha acabat la seva exposició de l'anàlisi del qüestionari sobre els temes de comunicació, només donar-vos quatre tips també sobre el tema de la comunicació, que com a persones i com a comandaments ens hem de focalitzar en com podem preservar aquest element que potser és el que més ha perdut, no? Com deia la Cristina, aquests exemples de la quotidianeïtat i d'aquesta mena de riquesa que dona la comunicació informal, els que som llatins això ho notem molt. Doncs un petit tip també sobre aquesta proposta us donaríem a veure... I és només aquesta idea de que hem de comunicar-nos millor.
I nosaltres vam donar quatre recomanacions petitones, no? Per exemple, la primera és, heu provat els briefings matinals? Doncs bé, fa uns mesos, quan va arribar la directora, aquesta va ser una de les propostes que ens va portar. És una proposta molt freqüent a l'empresa privada, però l'administració pública no ho era gens. I us asseguro que ara ens hem tornat gairebé addictes, no? A la idea dels briefings matinals. Tenim briefings doncs, petitets, tenim briefings de les nostres unitats, també briefings de la direcció general. I és possible, és a dir, que està molt bé. És un format molt curt, amb el format d'oficina es feia peu dret, però se't pot transformar perfectament aquest format en un format telemàtic. Una reunió molt curta, màxim de mitja hora, 20 minuts a primera hora del matí, i en què es comenten aquelles necessitats o aquelles prioritats de la jornada, aquelles novetats, de manera que la comunicació arriba a tothom. I d'alguna manera es democratitza, no?, aquesta transparència d'una organització que vol compartir aquesta dificultat que representa tenir empleats a casa aïllats amb els seus cubicles. Per tant, jo, si no ho heu provat encara, us animo molt a que intenteu fer un briefing matinal, traieu-li com una mica de ferro a l'assumpte, però comenceu provant-ho i ja veureu que es fa. Nosaltres, per exemple, en la nostra unitat, abans teníem una reunió de coordinació mensual i l'altre dia estàvem parlant i vam dir que necessitem com a mínim un parell més curtetes a primera hora del matí i, per tant, ens estem reunint durant tres vegades a la setmana totes les persones de la unitat i ens posem al dia de quines són aquelles que creem, allò que crema, no? Allò que és indispensable de comunicar. La segona proposta que us fem és una proposta una mica més lúdica, no? També la idea de fer un cafès virtuals, és a dir, allò que abans fèiem naturalment, com ha dit la Cristina, passaves, trobaves algú a l'ascensor, et trobaves fent l'entrepà, comentaves coses amb el passadís, doncs això ha desaparegut. Hi ha moltes persones amb les que ens perdem i que hem perdut aquest contacte. Per tant, la idea és, potser, si no tenim una relació de treball que requereixi reunir-nos virtualment, doncs busquem-la. Oferim un espai en què hi hagi doncs, petits cafès, això algunes unitats d'aquesta direcció general que ho van començar a fer i també els hem copiat la idea que hi hagi petites sales i algun dia a la setmana doncs, pots tenir mitja horeta de conversa sense estar treballant amb algunes persones de la teva unitat. També és una altra idea petita com a copiar. I l'últim tip que volíem recomanar seria aquesta, la idea del Teams, com una eina de comunicació de canal de grup. En lloc de substituir progressivament l'ús del correu electrònic per a totes les persones, amb la idea dels murs del primer canal de comunicació que trobeu quan tenim un grup de Teams, per exemple, doncs així es fomenten converses a múltiples persones alhora en què poden respondre i d'alguna manera tothom veu les respostes. Això no et carrega el correu electrònic, per tant, és un canal, jo crec que també que democratitza, no?, aquesta idea del coneixement compartit a totes les unitats. L'última és molt petiteta, ja veieu que l'hem posat petita amb el format virtual, doncs potser aquelles coses es magnimitzen, resoleu els conflictes, els petits conflictes resoleu-los ràpid i no deixeu que s'enquistin i que passi una mica d'aire. De fet, les implicacions de la comunicació són molt grans, encara no hi hem acabat encara no tenim en aquest moment una infografia preparada, però perquè veieu fins on pot arribar les coses, voldria citar un article que s'està difonent aquests dies de The Economist. Ja veieu el títol aquí. Les implicacions de la manca de comunicació a les oficines degudes al teletreball arriben fins i tot al declivi de les relacions amoroses a les oficines i hi ha uns articles que ho analitzen. Bé, nosaltres encara no tenim una infografia preparada sobre aquest tema perquè quan vam llegir l'article vam riure una mica, però qui sap, potser l'haurem d'arribar a fer. En fi, la nostra intervenció arribaria fins aquí. Tenim tot el nostre web de teletreball amb tots aquests recursos. Si els exploreu, ens trobareu molts més dels que hem comentat ara i més que n'anirem penjant. Jo deixaria aquí la nostra intervenció i li passaria la paraula a la moderadora de la següent taula, a l'Esther Penya, perquè arriba el moment que tots esteu esperant, que és aquest debat, que és el moment estel·lar de la nostra jornada. Molt bé. Moltes gràcies, Marta, Cristina, directora, per les presentacions que heu fet. La veritat és que hi ha molts elements de debat damunt de la taula i només cal veure el xat i tot el debat que ja s'està obrint al xat. Heu posat el nivell molt alt perquè realment s'han posat damunt de la taula totes les qüestions, tots els diferents prismes que afecten la implantació del teletreball, no? Des dels aspectes tecnològics, la formació, com ens hem de preparar,
tot el tema de la prevenció de riscos laborals i la necessitat d'aquesta desconnexió digital i poder separar els entorns de treball dels entorns personals, la confiança en el treballador públic per poder desenvolupar aquest teletreball d'una manera efectiva, la necessitat del canvi de lideratge o el seguiment del teletreball, les estratègies per poder tenir una millor comunicació, que és l'últim que ens ha presentat la Marta i que penso que és fantàstic pensar en la necessitat d'establir aquests espais de connexió dels equips. I un altre aspecte que potser no s'ha tocat tant i segurament sí que es tocarà també, que és la necessitat d'anar treballant paral·lelament al teletreball en el que és el desplegament de l'administració digital, no? Perquè ens permeti poder dur a terme des de casa els processos que normalment fem des de l'oficina. Necessitem que aquests processos estiguin digitalitzats. Per tant, comença un debat apassionant o continua, millor dit, perquè, com us deia, al xat ja s'estan posant diferents qüestions, però avui comptem amb 4 persones que ens ajudaran moltíssim a activar tot aquest debat en relació a la implantació del teletreball i del decret de teletreball. 4 persones, ja veureu, que tenen perfils molt diferents i que, per tant, poden aportar elements al debat importants i, sobretot, pràctics de com han estat visquent durant tot aquest període el teletreball. També voldria apuntar, i ho ha dit la secretària al començament, que el que hem fet fins ara, teletreball, bueno, teletreball pròpiament dit, diríem que ha sigut una necessitat imposada, no? Però no estem fent el teletreball d'acord amb les normes del decret de teletreball, no? D'una manera més endreçada. Ens ha vingut molt de cop, estàvem preparats per fer-ho, però ho hem tingut que implementar d'una manera imposada, diríem. Ho dic perquè això, en l'anàlisi de com s'està implementant el teletreball, crec que és un element que, evidentment, cal tenir molt en compte. No voldria dir res més, passar la paraula ja, si us sembla, aniré presentant a cadascuna de les persones que estan a la taula rodona. Farem una primera ronda d'intervencions valorant això, com ha anat el teletreball, quina valoració en fan del teletreball i quins aspectes de millora introduirien. I farem una segona ronda més adequada al perfil de cadascun dels ponents perquè ens concretin algun dels prismes més detallats del teletreball. Si us sembla, començaríem amb la Maria José Martí. Maria José, bon dia. Moltíssimes gràcies per estar avui aquí amb nosaltres en aquesta taula rodona. La Maria José Martí, la Mariajo, com la coneixem tots, és la subdirectora general de Recursos Humans i Relacions Laborals del Departament de Justícia i, per tant, ens pot aportar una visió des d'un òrgan transversal de la Generalitat que té la responsabilitat dels recursos humans d'un departament com és el Departament de Justícia. Mariajo, en 4 o 5 minuts, com a màxim, com valores el teletreball i quins aspectes creus que s'haurien de millorar i quins són els seus punts forts, també? Mariajo, no se sent, estàs en mute. No? Val, bueno, veig que tenim una mica de problemes tècnics. Intentem, Mariajo, intentem a veure si podem resoldre aquests problemes tècnics. Si algú de l'escola, sisplau, li pot donar suport. I si us sembla, per seguir el ritme, el que sí que intenta seguir el debat, passaríem al segon membre de la taula rodona que teníem previst. En tot cas, ara de l'escola es posen en contacte amb tu per veure si podem resoldre aquest problema de so. Doncs són problemes que a vegades passen en el directe. Passaríem al segon ponent, que és l'Albert Imaz. L'Albert Imaz és el cap del Servei de Prevenció, Salut Laboral i Polítiques Socials de la Direcció General de Funció Pública del Departament de Polítiques Digitals, tot un expert, per tant, en tot l'àmbit de riscos laborals i que ens pot donar, per tant, aquesta visió que tan important és en el teletreball.
Albert, ens podries fer una primera valoració del teletreball? Sí, bon dia a totes i tots els participants en aquesta jornada. El fet de parlar gairebé en un dels darrers llocs de la jornada fa que moltes coses ja estiguin dites i ho posa una mica més difícil. De totes maneres, intentarem fer quatre pinzellades sobre el tema de prevenció de riscos laborals. S'ha dit aquí ja de diverses maneres que aquest no és el teletreball que tots volíem. El que hem fet fins ara no és el teletreball que tots volíem. Jo vaig sentir una frase en el moment que aquí es va anomenar de la represa, vaig sentir una frase que em va impactar molt i que recordo perfectament. I és una frase que algú va dir, que era el que hem fet fins ara, és a dir, tot el període que va des del març fins al mes de juny aproximadament, el que hem fet fins ara no és teletreball. I això, que tampoc hem d'interpretar literalment, però lliga una mica amb el que comentava, per exemple, la Marta quan deia que el nom que li havien donat era teletreball salvatge, no? És a dir, tots estem coincidint en que el que hem fet fins ara durant aquests mesos no és el teletreball que volem i no és el teletreball que teníem planificat fer. És evident que entrar en una situació de teletreball d'un dia per l'altre no és la situació ideal. No és la situació ideal ni des del punt de vista tecnològic, perquè la tecnologia no s'implanta d'un dia per l'altre. La tecnologia s'implanta de manera progressiva. No és l'ideal des del punt de vista de la formació, perquè la gent necessita una formació per fer teletreball. No és tampoc des del punt de vista de la gestió del canvi. Tots ens hem d'acostumar i assimilar els canvis en l'organització del treball. I, evidentment, tampoc és l'ideal des del punt de vista de la prevenció de riscos laborals. Perquè, a més, els serveis de prevenció de riscos laborals no estaven dedicats, ni molt menys en exclusiva, a la gestió dels riscos propis del teletreball. Els serveis de prevenció de riscos laborals estaven dedicats a mesures de seguretat davant d'una pandèmia mundial, que no és poca cosa. Per tant, estaven dedicats a garantir la seguretat del personal que estava prestant serveis de manera presencial, que també n'hi ha. Estaven dedicats a garantir totes les mesures de higiene i desinfecció, l'existència dels equips de protecció per a les persones que treballen presencialment, la gestió de les persones vulnerables que tenien algun tipus de patologia que les feia especialment sensibles a l'exposició al virus. Per tant, els serveis de prevenció tenien una tasca que jo crec que avui i aquí hem de tornar a reconèixer. Hem de tornar a reconèixer l'immens esforç que han fet els serveis de prevenció dedicats a la pandèmia, a la Covid i a la seguretat del personal de la Generalitat. Però, evidentment, la gestió i la prevenció dels riscos propis del teletreball no era la prioritat número 1, tot i que és molt important. És evident que s'han fet moltes coses. S'han fet moltes coses, i algunes molt ràpidament. Als pocs dies o setmanes d'iniciar-se aquesta fase de l'estat d'alarma, del confinament, ja teníem moltíssims materials penjats a les intranets i a Atri sobre teletreball, sobre organització del teletreball, sobre ciberseguretat, sobre prevenció de riscos laborals. Teníem també una formació en prevenció de riscos laborals que anava dirigida fonamentalment als aspectes ergonòmics. Partim de la base que la majoria del personal o la totalitat del personal que treballa amb pantalles de visualització de dades tenia ja una formació prèvia que havia rebut del seu servei de prevenció sobre
aspectes ergonòmics del treball amb pantalles de visualització de dades. Vam elaborar una formació que en el moment d'entrar en aquesta situació de confinament ja estava preparada, una formació que redundava i d'una manera, a més, gràfica, amb moltes imatges, en aquesta formació ergonòmica en pantalles de visualització de dades. Jo crec que ara, que probablement aquell primer xoc està una mica superat, i dic una mica perquè la pandèmia ni molt menys ha desaparegut, al contrari, estem encara en una situació molt delicada, però un cop superat aquell primer xoc, ara ens hauríem de dedicar, i no vull estendre'm més, a la gestió i a la prevenció dels riscos psicosocials. El teletreball comporta riscos psicosocials. Aquí ja s'ha parlat una mica de la desconnexió digital, però n'hi ha més. I no vull fer una relació exhaustiva, però podríem parlar, per exemple, de la solitud. I s'ha parlat aquí d'eines tecnològiques que permeten combatre aquesta solitud. La solitud, els canvis en la forma de lideratge. No és el mateix tenir el teu cap a uns pocs metres en el teu centre de treball que tenir-lo molt lluny i poder-te comunicar únicament a través de la tecnologia. Altres aspectes, com deia, la gestió del ritme de treball, la planificació de la feina diària, la capacitat que tingui el treballador per planificar-se la feina i establir un ritme de treball que li permeti fer front a totes les seves tasques i a totes les seves obligacions. I això, quan s'està, com deia abans, sol i sense el suport social que implica la presència dels companys, pot ser complicat. Crec que hem d'anar per aquí. També cap a la desconnexió digital. Durant aquests mesos, molts hem tingut problemes per a aquesta desconnexió digital, perquè l'emergència així ho requeria, i tots ho hem entès. Però, evidentment, en una situació de major normalitat, aquesta desconnexió digital ha de ser possible per evitar situacions d'estrès. Com deia, penso que la part ergonòmica ambiental està bastant definida i ara hem d'anar cap als aspectes psicosocials del teletreball. I no vull passar-me tampoc de temps i, per tant, de moment dono per finalitzada la meva primera intervenció. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Albert, per les teves valoracions, que, com dèiem, importantíssim tot el tema de prevenció de riscos i desconnexió digital per tenir una bona salut laboral, també. Doncs passaríem... Mira, Maria Àngel, sí, has pogut restablir la connexió? Perfecte. Luca, no et veiem, però et sentim. No, ja està. Ara, perfecte, molt bé, perfecte. Moltes gràcies, Mariajo. Doncs passem la paraula a la Mariajo, que, com deia, és la subdirectora general de Recursos Humans del Departament de Justícia. No sé si has pogut sentir la intervenció de l'Albert, però en el teu cas sí, també bastant. Ens interessaria que fessis una valoració del teletreball i els aspectes més positius i també en què caldria millorar-lo. Val, d'acord. El que penso és que el teletreball, ja com heu dit molts abans, és el canvi més important que hem tingut a la Generalitat des de fa molts anys. És una revolució i encara ens queda molt per poder realment explotar tots els seus beneficis i els canvis de mentalitat que això comporta. I ara estem com una mica al mig i això es nota molt amb les relacions que tenim amb les unitats en la gestió de recursos humans. Que sí, que a més com que ens ha vingut de cop d'aquesta manera massiva a la majoria de les persones, que recordem que no tothom en un departament com el meu, per exemple, que són 14.000 persones i un percentatge molt alt,
en què la presencialitat és imprescindible, com pot ser els centres penitenciaris o en l'administració de justícia, que malgrat que sí que es podria plantejar el teletreball, encara som hi ha molta dependència del paper de la presencialitat. Però en administració general és veritat que s'ha pogut fer d'una manera bastant massiva, però sense haver pogut planificar ni haver fet el canvi de mentalitat real que comporta. Llavors, acabem reproduint el que fèiem en paper amb altres recursos o amb altres formes, però continuem posant el focus de les preocupacions, vull dir, en relació amb els comandaments, en el control, en la idea del temps, de les hores de treball més que en els resultats obtinguts, i això pues té algunes conseqüències. Vull dir, és veritat que d'una reticència inicial de la por al canvi, algunes barreres han caigut, però algunes encara estan presents. I aquest és un aspecte important, no, Mariajo? Perquè hi ha alguns caps que pensen és que aquest treballador, si no el veig com està treballant, no treballa, no? Hi ha la imatge aquesta de si fas teletreball no estàs treballant en alguns casos. Sí. Ja, a l'inici hi havia molta mentalitat de teletreball és igual a escaqueig. Això, la realitat, evidentment, ha demostrat que no és així. Això ho veieu més als comandaments més propers que als comandaments més superiors, que no deixen de pensar que, bueno, que algunes coses han sortit perquè el comandament d'enmig doncs sí que està totes les hores, però no saps quants altres treballadors no han treballat. El focus ara es tradueix que si hem de fer un pla de treball i la normativa també se'ns quedarà curta molt aviat, amb el fet de dir, bueno, el percentatge de presència que jo pacto dintre de lo que era la part de la jornada obligatòria, no, que sigui de 9 a 2 com a mínim, perquè si no, com controlo? Després ve tot el tema dels permisos, que aquí després parlaran representants sindicals, però jo crec que tots ens hem de repensar. Hi haurà altres drets de treballadors que haurem de protegir, com el de la desconnexió digital i altres que se'n poden analitzar, que de situacions que esdevindran. Però hi ha altres permisos i altres drets que ara es tenien molt lligats a la necessitat de la presència efectiva que també se'ls haurem de qüestionar. Moltes hores d'aquelles de compensar que ara potser no tenen sentit si jo tinc una major autorregulació del meu temps de treball i, per tant, de la conciliació amb altres qüestions personals o familiars. Tot això, encara jo veig que estem molt lluny de donar-li el canvi de volta que realment ens ha de portar a una transformació autèntica. Si no, perdem molts beneficis. Perdem molts beneficis de retenir el talent, perdem els beneficis de que els treballadors sàpiguen autoorganitzar-se, autodisciplinar-se, perquè si el CAP continua posant molt el focus en aquesta disponibilitat, en aquesta presència, en aquests horaris, encara que siguin virtuals, i en aquest seguiment, que estem posant molt el focus en el seguiment, com si és que abans no haguéssim de fer seguiment. Diu, bueno, és que el seguiment, teòricament, a lo millor canvio la forma, però no tenc per què posar més seguiment en el teletreball que en el presencial. Si és que l'he de posar, és que alguna cosa no feia bé en el presencial, perquè si l'únic control que feia era veure que la gent estava present, alguna cosa falla. Però si continuem fent així, encara desresponsabilitzem més al treballador que pensa, bueno, pues si jo m'he d'esperar a aquest tipus de control en què et conformis amb la meva presència o en què em donis les instruccions a cada pas, pues així continuaré treballant. Vull dir, ens hem de reinventar una mica tots. I un tema que a mi m'interessa molt, que sí que espero que no ens passem de normativitzar, que tenim una tendència molt gran en l'administració, evidentment, i a vegades és necessària per generar unes certes seguretats, però a vegades no deixa de ser un encursatament que frena altres qüestions, que és que els comandaments assumeixin realment el rol de cap de recursos humans de la seva gent.
que estem acostumats a pensar que el cap de recursos humans és la subdirecció de recursos humans, el servei de recursos humans, i jo si tinc un problema t'ho vinc a dir perquè no em compreix l'horari, no em fa el que sigui, no sé com repartir, hi ha gent que treballa més i menys i mira ara què faig. No, no, tu ets el teu comandament del personal, has de saber que no tot el personal és igual i has de tenir marge per poder tractar diferent els teus treballadors, has de ser fer-te responsable de si una persona creu que pot teletreballar més que l'altra, perquè no, no necessàriament hem de treballar tots igual, i també a l'hora de gestionar, doncs això, les disponibilitats del temps en què ets més necessari o menys necessari, per tant, no estic tan pendent de si aquest dia has de treballar formalment, presencialment, aquest dia has de teletreballar obligatòriament, aquest tema que està sortint en el xat de que no pot haver una jornada, que ara sí que pot estar, poden ser, però que a posteriori no està prevista, de que al matí estigui presencial i a la tarda pugui teletreballar. Mariajo, hi ha moltíssims elements de debat. T'agraeixo molt la teva participació i realment veus que en el xat s'està debatent també aquesta qüestió. En la segona ronda d'intervencions, en tot cas, aprofundim una mica més, sobretot aquests aspectes, del rol del comandament, del treball per objectius i de com hem de fer aquest canvi efectiu en la manera de teletreballar. A continuació, passaria la paraula a la Carme Marí. La Carme Marí és la subdirectora general de Prestacions Socials del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies. Crec que la seva visió també és molt interessant en aquest debat perquè és una unitat que ha tingut un gran impacte en aquest període de confinament. S'han incrementat substancialment els tràmits gestionats per aquesta unitat i és aquí on també diríem que hi ha aquesta necessitat no només d'anar desplegant l'administració digital per poder fer efectiu el teletreball, sinó també de tenir tot l'equip molt connectat per treballar tots en la mateixa línia. Carme, ens pots exposar la vostra experiència, sisplau? Doncs sí, bon dia. Gràcies, Esther, i a tots vosaltres per estar aquí presents i deixar-nos explicar quina ha estat la nostra experiència en quant a teletreball. Ha estat i continua sent aquesta experiència. Perquè nosaltres gestionem prestacions econòmiques socials, és a dir, destinades a famílies, a ciutadans, a col·lectius que tenen pocs recursos econòmics i que per tant, són vulnerables des d'aquest punt de vista. Estem parlant, per exemple, de pensions no contributives, de renda garantida de ciutadania, que nosaltres ens encarreguem del col·lectiu no activable, és a dir, d'aquelles persones que ja no tenen edat o que no poden treballar perquè tenen una discapacitat, per exemple. I també nosaltres paguem les prestacions econòmiques derivades de la llei de la dependència. Per posar un exemple i per veure l'ordre de magnitud del que estem parlant, el 2019 vàrem pagar fins a 290.000 beneficiaris i vàrem tenir una despesa de 1.062 milions d'euros. Per tant, en el moment en què entrem en crisi, en estat d'alarma, nosaltres vàrem haver de començar a teletreballar, però d'aquesta manera salvatge que s'ha dit en aquest fòrum, perquè els objectius els teníem molt clars. Nosaltres no podíem deixar de pagar en aquestes persones, perquè són persones vulnerables. Tampoc podíem deixar de gestionar aquells expedients que encara teníem pendents, aquelles sol·licituds pendents. Però per poder fer això, no podem treballar amb l'ordinador de casa i prou, perquè com que accedim a sistemes i a dades que tenen un nivell de confidencialitat elevat, necessitàvem un equipament informàtic que permetés fer aquesta connexió i aquest accés complint totes les normes i totes les garanties de seguretat. En aquest sentit, haig de felicitar a tota l'àrea TIC i el CETITI perquè des del primer moment vam fer un gran esforç i ens van dotar d'ordinadors portàtils que ens permetien connectar-nos amb escriptori remot al PC de la feina i d'aquesta manera
poc a poc, els primers dies, menys gent, la imprescindible, però al cap de poques setmanes, la totalitat de la subdirecció, ja vàrem poder accedir als nostres sistemes per garantir això que dèiem, que des del minut 1 hem pogut continuar fent aquests pagaments i hem pogut gestionar tot allò que teníem pendent i tot allò que anés entrant a partir d'aquest moment. Paral·lelament, també ens vàrem marcar... Perdoneu, abans d'incidir en això, quines eines vam utilitzar? Perquè ja dic, des del primer moment nosaltres ens havíem d'activar i tothom a casa. Alguns ja tenien el portàtil, altres no, però sí que ja des del primer moment vàrem començar a utilitzar i ens va anar molt bé l'eina del Teams, que ja la coneixíem una miqueta, però realment li vàrem començar a treure suc perquè era necessari, perquè nosaltres, la nostra tasca és molt col·laborativa, reunions diàries per establir els objectius del que s'havia de fer cada dia, com ho fem normalment. És que la tasca ja diària de reunions presencials a la feina, curtes, de dir, vinga, doncs avui hem d'arribar fins aquí o s'ha de fer aquesta tasca? Doncs utilitzar Teams per fer aquesta funció, que la veritat és que ens ha anat i ens segueix anant molt bé, perquè nosaltres continuem fent teletreball, tot i que hi ha persones que ja fan treball presencial, però Teams ens permet que tothom pugui compartir aquestes eines i seguir treballant, encara que uns ho facin des de casa i altres des de la feina. També hem utilitzat molt l'Office 365 perquè ens permet compartir fitxers mitjançant OneDrive, per exemple. Bé, doncs una vegada ja teníem assegurat que podíem continuar fent la mateixa feina, el següent objectiu que ens vàrem marcar va ser que, atès que les oficines estaven tancades i el ciutadà no es podia desplaçar a l'oficina per sol·licitar una prestació, penseu que tenim una mitjana de més de 1.000 sol·licituds mensuals. Llavors, vàrem treballar per facilitar que aquesta entrada, que aquesta sol·licitud es pogués fer de manera telemàtica. Algunes prestacions ja les havien migrat a entorns d'administració electrònica, en transformació digital, i d'altres vàrem estar treballant gràcies al CETITI, a polítiques digitals, a l'àrea d'organització, doncs establir aquests formularis de manera que a través del tràmit online les persones poguessin continuar des de casa seva sol·licitant-nos les prestacions. En aquest sentit, també us hem de felicitar a vosaltres perquè el fet de que féssiu una resolució que permetés que el ciutadà pogués utilitzar l'IDCAT mòbil va anar molt i molt bé perquè és una eina o una mena de certificat, que no és ben bé un certificat, però que és molt més senzill i permet arribar a molts més ciutadans que no estan tan acostumats a treballar amb certificats digitals. Bé, estem parlant del mes d'abril. Tot això ho vam assolir el mes d'abril, però realment on ja la cosa ja ens va no superar, perquè jo crec que ho vam assolir amb bona nota, però tenint en compte la situació de crisi que hi havia, del fet que molts treballadors, moltíssima gent, tenien una minva d'ingressos molt gran, o bé perquè no podien treballar, com és el cas dels treballadors per compte propi, o bé perquè estaven en ERTO, perquè l'empresa no podia obrir per la situació d'alarma, o bé per gent discontinuat que treballa en hotels i l'hotel no podia obrir. Doncs hi havia tota una necessitat que es va pal·liar, es va intentar pal·liar una mica, creant una prestació nova, que és la de subministraments bàsics, que en 15 dies, des del 15 d'abril aproximadament fins al 30 d'abril, que va ser quan es va posar en funcionament, es va crear també, vull dir, treballant tots a la vegada, els serveis jurídics, el CETITI, l'àrea d'organització, es va fer tota la norma, es va crear la prestació, es van configurar les eines informàtiques i el 30 d'abril, en un dia, ja ens van entrar 38.500 sol·licituds. Penseu que en 15 dies vam arribar a les 100.000 sol·licituds, que era el topall màxim pel qual hi havia crèdit. En 15 dies les vàrem resoldre i es van pagar durant el mes de maig.
fins a finals de maig aproximadament. Perdona, Carme, està clar, aquest és un clar exemple de que podem treballar amb teletreball, amb les eines que ens fan falta i desenvolupar amb molta eficàcia l'encàrrec que tenim en aquest cas que dius clarament, que era no prestar aquest suport que s'està donant a la ciutadania més vulnerable. Si et sembla, la segona part continua, ho dic perquè encara falta un ponent a la taula rodona i voldríem fer després també una ronda ràpida on podràs acabar d'explicar la vostra experiència, però també de cara al futur, ara que tenim el decret de teletreball en una situació que ja portem uns mesos d'experiència. Em sap greu, però és que si no, no donarà temps a que parli tothom i també voldríem donar ara la paraula al Miguel Ángel Merino, que és la persona que ve com a representant sindical, en aquest cas de Comissions Obreres, però que també ve amb el doble barret perquè és inspector de treball i, per tant, també ens pot aportar molt aquesta visió des d'un punt de vista també de riscos laborals i psicosocials. Miguel Ángel, podries activar, sisplau, i passar a fer la teva valoració? Sí, tinc activat el micro, però em bloqueja la imatge. No sé si ho podeu arreglar vosaltres, perquè em diu que a veure, ara perfecte, ja ho tenim. Ara et veiem, Miguel Ángel, endavant. Arreglat. Que ens interessa molt també sentir la teva valoració com a representant sindical, que abans has esmentat que han sigut un dels sectors importants a l'hora d'aprovació d'aquest decret de teletreball i també en la teva experiència amb el doble barret, no?, d'inspector de treball. Endavant, Miguel Ángel. Sí, gràcies. Sí, la secretària feia esment al començament, no?, d'un acord que es va assolir al mes de gener amb tres sindicats de la Generalitat, que va ser, diguem-ne, a l'origen del decret que finalment s'ha aprovat aquest mes d'agost, no? En aquest sentit, clar, el mes de gener ningú s'imaginava el que ha passat, no?, i el que ha acabat passant amb aquest teletreball forçós, que denominem forçós des de Comissions Obreres, i bueno, penso que és una mena de cognom que qualifica molt, molt bé el que ha passat, no? Primer de tot, penso que el teletreball ens ha permès garantir el servei públic, no? I la Mariajo i la Carme ens han posat exemples ara mateix, no? I penso que en aquest cas cal fer un reconeixement molt especial a tots els treballadors i treballadores públics, no?, que d'un dia per l'altre van agafar un portàtil o van agafar el seu de casa i es van posar a treballar per garantir el teletreball, no? I també, deixem-ho de formació professional, fer un agraïment especial també als companys i companyes de prevenció de riscos laborals, que sé que han tingut durant aquesta etapa un paper fonamental i que ha estat molt intens, no? Jo penso que estem parlant d'un canvi cultural d'una magnitud que encara no es podem imaginar, no? I el més correcte seria començar a parlar ja de transformació digital, no? D'aquesta transformació, d'aquest canvi cultural que l'administració ha de realitzar, no? I el paper clau serà, ja ho he dit, els comandaments que han de tenir un... Miquel Àngel, crec que s'ha activat el mute, perquè jo no te sento. Ara? Endavant, ara sí. Sí, s'ha activat. Doncs, com deia, els comandaments són el punt clau d'aquesta transformació digital, no? Aquesta administració digital cap a la qual caminem, no? I que d'alguna forma ens ha d'ajudar a fer una millora en la nostra administració, no? I en aquest sentit hem de buscar rols de comandament que siguin facilitadors i que basin la seva tasca en la confiança, no? Jo penso que és un element, una característica bàsica, i per tant hem de buscar perfils que siguin facilitadors o facilitar-los eines per facilitar la seva tasca aquí, no? Una dada que heu donat abans, no? Només un 10% sembla ser que
feien servir el planner i, per tant, feien un treball planificat. No? Clar, és un tant per cent molt baix. No treballem per control de tasques, no fem seguiment d'objectius i no fem avaluació de rendiment. Aquest decret ens permetrà fer aquest salt qualitatiu i aquest canvi cultural cap endavant. No? Què passarà? Doncs ara tenim aquest teletreball forçós, per tant no podem parlar de teletreball, podem parlar de teletreball a distància, però el decret que tenim al davant s'anomena de teletreball, però més aviat hauria de parlar de treball híbrid, no? Perquè el que fa és permetre treballar presencialment i treballar telemàticament, no? I per tant, un concepte més acurat seria aquest concepte de híbrid, no? I en aquest sentit, aquesta fase post-confinament ens ha de permetre treballar aquesta, amb aquesta nova normalitat, treballar el que serien el full de ruta, les prioritats i aquesta nova organització cap a la qual caminem, no? I pensem que a l'acord al que feia referència abans pactava una comissió paritària de seguiment del teletreball que s'ha d'activar doncs, en els propers dies, no? I que serà un foro on podrem reflexionar per la millora, no? Podrem participar com a representants dels treballadors en aquesta matèria i podem treballar, penso que són elements que van quedar al calaix en el seu moment i que ara la realitat fa que estiguin sobre la taula una altra vegada. O sigui, no es va poder arribar a un acord durant el procés de negociació que es va dur a terme, però penso que la realitat els ha posat sobre la taula. Per exemple, exclusions, no? Perquè el personal administratiu de sanitat o educació estan exclosos del decret de teletreball quan, durant tot el confinament, ha estat la punta de llança del manteniment dels serveis públics. No? Això s'ha de canviar. Per què hem de parlar de dos dies només? No? Si hem vist que cinc dies de teletreball és factible. No? Evidentment, no veiem clar els cinc dies per als efectes psicosocials que comentava l'Albert anteriorment. No? O sigui, però sí, passar de dos a més dies és un tema que hem de posar sobre la taula. No? Aquest és un gran debat, Miguel Ángel, sí. El tema dels dos dies és un gran debat, ha sortit en el xat també i és un tema qüestionat. Sí. I la jornada mixta també seria un exemple, o el complement econòmic, no? Què passa doncs, amb aquestes despeses que estem assumint com a treballadors, no? I que d'alguna manera el que fa l'administració és estalviar-se aquests diners, no? En definitiva, hi ha molts elements a destacar i un d'ells, com no, ja ha sortit, és el tema de la desconnexió digital. També ens plantegem què passa amb la ciberseguretat, què passa amb la bretxa digital. No? Som treballadors públics, s'ha acunyat el concepte d'empleat públic digital, no? Però tenim molts treballadors i treballadores que patiran una bretxa digital. Tenim una plantilla molt envellida. Hem de buscar nous professionals que es facin càrrec d'aquest treball remot. No? Les empreses estan treballant ja amb responsables del treball remot. No? O sigui, persones que faciliten, ajuden doncs, a la resta de companys, no? en aquesta transició, en aquesta transformació que ens estem posant. No? Molt bé, Miguel Ángel, moltes gràcies. És que m'agradaria fer, tenim poc temps i m'agradaria fer una ronda de conclusions amb tots els ponents, més que res els aspectes d'ara en endavant, els aspectes de millora que hauríem de tenir en compte en tot el que s'ha posat a debat damunt de la taula. Aleshores, si et sembla, Miguel Ángel, començaríem a fer una ronda d'un minut d'intervenció per estar dintre de l'horari que teníem. La veritat és que ens ha passat el temps molt ràpid i tornaríem a començar, si us sembla, per la Maria José. Maria José, que en el teu cas estaves comentant aspectes que han sigut molt debatuts i molt, amb molt suport a nivell del xat, no? Com el rol actiu del comandament en directe i l'habilitat dels comandaments a l'hora d'abordar aquest nou període de teletreball. No? Voldries reforçar
algun aspecte i algunes conclusions més que res de cara al futur, perquè moltes vegades ja s'està sortint en el xat de Val, però els comandaments també requereixen formació, també se'ls han de donar, els hem d'acompanyar en aquest canvi en el seu rol. Efectivament. Sí, jo, a mode de conclusió, jo crec que realment hem superat molt bé un repte inicial que era tirar-nos a la piscina, una cosa que no hi havíem provat i que anava en contra de la cultura heredada de molt de temps, però que això no ens faci veure que ja està, que ja hem arribat i ara només ens hem d'adaptar a la situació, sinó que ens hem quedat molt en una part formal. Ja has caigut el mite que dèiem de teletreball és escaqueig, jo crec que això és evident, i el que s'escaquejava tant en teletreball com no, i és culpa de qui s'escaqueja i de qui permet l'escaqueig, que en aquest cas seria el comandament, abans i després. Però ens queda molt, molt de treball, molt canvi de mentalitat, que a l'hora de seleccionar el personal s'haurà de tenir en compte quins nous perfils volem, tant de comandament com de treballadors, i entremig hem d'acompanyar els que ja hi som a superar-ho. Però sobretot que no ens tanquem molt les mires. Vull dir, hem de tenir molt clar que el teletreball ha de servir per moltes coses, però no perdem el focus en això, perquè si només ens quedem en fer el mateix, però a distància, des de casa seva, ens estarem perdent moltíssimes possibilitats. Moltes gràcies, Maria Jo. No tanquis el vídeo, sisplau, que així t'anem veient. Albert, sisplau, el tema de la desconnexió digital, també ho ha comentat el Miguel Ángel, però aquí hi ha un aspecte que, per més que diguem desconnexió digital, ja ha sortit al xat, què fem quan el nostre cap, fora dels horaris laborals, ens envia correus, no té en compte aquesta desconnexió digital, perquè aleshores sembla que no som bons treballadors si no donem resposta a el que ens demana el cap. Com aconseguim aquest equilibri de tenir una veritable desconnexió digital per la nostra salut psíquica? Bé, abans, quan he intervingut, parlava de que això ens havia caigut del cel d'un dia per l'altre i que, evidentment, això no era el més adequat per fer una correcta gestió del canvi. Gestió del canvi que han de fer tots els treballadors i treballadores, però que han de fer, jo diria que molt especialment, els comandaments. I en aquest aspecte de la desconnexió digital, el paper dels comandaments és fonamental. I en aquesta gestió del canvi s'ha de donar eines als comandaments perquè tinguin en compte aquest dret, perquè és un dret reconegut, a la desconnexió digital que tenen tots els treballadors. Però com deia abans, no és una cosa que puguem implantar d'un dia per l'altre, però hem d'anar cap aquí, a donar eines i formació als comandaments. Moltes gràcies. Carme, una última valoració i pregunta. Bueno, hem posat a la Carme perquè té una unitat que ha tingut molt impacte als tràmits en aquest període, però n'hi ha d'altres, perquè veiem aquí els companys del SOC, per posar un exemple, que també han tingut que mantenir un servei a la ciutadania durant tot aquest període i, a més, ho han fet extraordinàriament bé. Vull dir que aquí el que volíem era posar alguns exemples. Crec que la Carme ho ha explicitat molt bé i ara hem de veure, no?, de cara al futur, com mantenim aquest equilibri, no?, del teletreball i l'atenció presencial i com mantenim l'equip cohesionat. Sí, nosaltres veiem el teletreball no com un bolet, sinó formant part de tot un engranatge que és també l'administració electrònica. Si no evoluciona l'administració electrònica, des del nostre punt de vista, el teletreball tampoc funcionarà. I s'ha vist amb la prestació que us deia. Gràcies a que ja existien unes eines, unes solucions transversals que ja la Generalitat ja tenia disponibles, es va poder crear aquesta prestació en 15 dies. I ens ha ajudat el ciutadà, però també en el propi treballador, perquè per continuar fent un teletreball efectiu cal formar els treballadors perquè coneguin bé les eines digitals i hem de transformar tota la nostra feina cap a tecnologia electrònica
perquè totes aquelles tasques repetitives les facin les màquines i les persones, els treballadors, els funcionaris, ens podem dedicar a tasques realment que tinguin un valor afegit real i amb això també ajudarem molt en el ciutadà. M'agrada molt sentir-te, Carme. M'agrada molt sentir-te. Amb això estem treballant. Sí, sí. Sí, sí. I queden punts pendents que no sé si els direm en una altra ronda o ara. No, no, anem justos. No ens donarà temps. D'acord. Doncs és el tema presencial. Hi ha persones que no es poden desplaçar a les oficines i no ho han pogut fer mentre estaven tancades. Llavors, s'hauria de potenciar el teletreball en el món de les oficines. És a dir, que es pogués fer atenció al ciutadà com ho fem a l'oficina, però des de casa. Uh-huh. Molt bé, molt interessant aquesta aportació. D'acord, doncs moltes gràcies per les teves aportacions, Carme. I passem al Miguel Ángel i tancaríem aquí ja la ronda d'intervencions perquè ja estem fora de temps. I el Miguel Ángel ha comentat, tenim un decret de teletreball, però ens queden molts aspectes encara a treballar i que haurem de revisar, no? I que haurem de posar el focus en això per anar millorant aquesta implementació del teletreball. És així, Miquel Àngel? Sí, precisament ara fa 10 dies l'Estat va treure una modificació de l'EBEP que obliga, per exemple, a que l'administració posi els equipaments per fer teletreball, no? Això en el nostre acord no va poder ser recollit i ara ho ha de ser, no? Això seria un element a treballar, no? Un altre és la figura clau, que penso que coincidim tots, que és què fem per donar eines suficients als comandaments perquè siguin facilitadors d'aquest procés, no? I m'agradaria ressaltar també com a tercer element el dret a la desconnexió, no? Ahir sortia la notícia als diaris sobre l'empresa Prosegur i la intervenció de l'Inspecció de Treball de Catalunya, no? Que deia que havien posat una multa per enviar mails fora de la jornada perquè veien que l'inspecció veu que aquests correus són sancionables si l'empresa no aclareix que no s'han de respondre fora de l'horari laboral, no? En aquest sentit, s'estan produint canvis importants que hem d'introduir, no? O sigui, tenim un acord de SEAT que estableix franges horàries per transmetre missatges, tenim un acord d'IGEA que també regula inclús el WhatsApp, o tenim un acord d'AXA que diu el dret a no respondre, vale? O sigui, que i aquest dret a no respondre va provocar un canvi cultural en els comandaments que van deixar d'enviar missatges fora d'hores per garantir aquest dret a la desconnexió. Per tant, ens toca, tenim ja, diguem, de les pautes posades, però ens toca negociar, parlar per concretar aquests aspectes que són claus en aquest procés. Moltes gràcies, Miguel Ángel. Pues, podríem estar una hora més debatent perquè han quedat realment molts temes al tinter. Se'ns ha fet curta aquesta taula rodona, però s'han aportat elements de debat molt interessants. Us agraeixo molt la vostra participació, el vostre temps i les vostres aportacions. I donaríem per tancada aquí la taula rodona i passaríem ja la paraula a l'Esther Manzano, la directora general d'Administració Digital, per continuar i tancar ja el desenvolupament d'aquesta jornada. Gràcies a tots. Moltes gràcies. Una taula molt, però que molt interessant. Jo m'he quedat amb ganes, que ho sapigueu. Volia una altra ronda, com deia la Carme Marino, que ha dit, encara queda doncs, amb aquesta sensació. M'acompanya també la Marta Sabater. O sigui, hem intentat anar responent a moltíssimes de les preguntes que s'han donat en el xat. Segur que queda alguna, però ara intentem contestar-les. Però jo no sé si us ha passat a vosaltres, però em quedo la sensació, Marta, quan vam començar a preparar el decret, no? Que semblava allò dels 2 dies i totes aquestes qüestions, ara es veuen ja com a superades totalment, no? Perquè és com hem d'ampliar, 2 dies són pocs per teletreballar. Però, clar, després això entrava també quan molta gent deia ja, però a mi m'estan dient que jo no puc teletreballar i les meves tasques, doncs, potser són administratives. Hem parlat durant tota la sessió la importància del rol del comandament. O sigui, de veritat que s'ho han de creure. S'ho han de creure i s'han d'incorporar amb aquesta filosofia de feina perquè és cap a on van, evidentment, les organitzacions. Doncs ha sortit això, ampliar els dies de teletreball. Ha sortit també el tema del material, no? Dels portàtils i aquestes qüestions que necessitem. Com deien, a la Generalitat s'està desplegant aquest perfil de treball en mobilitat
I bueno, és veritat, nosaltres tenim els auriculars, tenim el portàtil, els que anaven al districte, no? Que la Mariajo també està amb l'auricular, però... El districte. Efectivament, no? Però, bueno, no entro al debat. Però sí que és cert, és perquè estem canviant precisament, no? No tenim telèfon fixe, bueno, i volem adaptar-nos i que els mitjans tecnològics ens acompanyin. I aquest perfil s'anirà desplegant a tota la Generalitat. Un altre tema que ha sortit, la famosa desconnexió digital. Recomano, de veritat que recomano a tothom que es miri la guia de desconnexió digital, perquè dona resposta a moltes de les qüestions que han anat sortint. Marta, no sé si et quedes amb aquesta sensació. No fent servir el WhatsApp, o sigui, que a mi em passava, eh? No el faig servir, només per un tema personal. I al chat del Teams tu pots enviar un missatge, però no hi ha cap obligació que et contestin quan estem fora d'horari. I programar els correus és meravellós, fantàstic. No enviar cap correu des de les 7 de la tarda fins a les 7:30 del matí, a no ser que hi hagi una urgència. I escolta, per una urgència tots estem disponibles. I són petites coses, hi ha moltes més coses, però és veritat que reservem les eines col·laboratives per la comunicació de feina, perquè si no, no es pot garantir aquest dret a la desconnexió digital. El grup de WhatsApp nosaltres no el fem, no el tenim, tenim el grup de Teams i són els elements que hem de promoure. No sé si aquí volies completar alguna coseta, Marta, d'aquest tema, perquè ha sortit molt durant el chat i el debat. No, estem veient que el proper que farem, ja els estic dient ara al meu equip, amb els nostres xats privats, que la propera infografia ha de ser sobre la comunicació, perquè jo crec que ja també hi ha hagut un reconeixement a la idea que aquest aspecte ha estat potser el gran abandonat durant aquest període i, com ha dit també l'Albert, hi ha persones que poden estar soles, és a dir, s'ha de cuidar tots els membres de l'equip, hi ha persones amb les que es pot relacionar més, però que hem de tenir contacte amb tot l'equip i garantir-ho amb tots els canals i reflexionar sobre com fem això. És a dir, que aquest és un altre... Ja, aquí apunta una altra infografia. I també el que ha aparegut molt al debat, amb el chat, és també la idea del reconeixement d'aquesta feina fosca, no?, que fan els empleats públics durant aquest període, que jo penso que a vegades se'ns maltracta als mitjans de comunicació i jo crec que això sí que potser hauria de ser, no sé com hauríem de fer per vendre aquesta feina que estem fent, no?, oculta, que amb el teletreball potser encara es penalitza més. La idea que és una feina molt poc visible, que és poc valorada, que algunes persones estan atenent a persones desesperades i que aquesta feina s'ha, doncs, de valorar i que és molt, molt, molt dura. I penso que aquest és un element que ens hem de focalitzar també. I després també... Perdona, Marta, aquí un incís, disculpa, perquè amb aquesta feina, que és veritat, no? I s'ha posat en el xat, no? Escolteu, ser digitals no vol dir que tot allí de ser a través d'una pantalla, eh? Ser digitals vol dir que hem de canviar processos, maneres de fer i fer les coses més fàcils. Però això no vol dir renunciar a aquesta assistència que també hem de donar presencialment, perquè hi ha molta gent que evidentment, doncs, no pot o no té la possibilitat d'accedir als mitjans digitals. I jo sempre, perdoneu, però jo sempre ho dic, l'exemple aquell, el cap de setmana que ens van confinar el primer, ja sortien missatges a la premsa de que els funcionaris no farien res. I era tot el contrari, l'equip pensant com s'havia d'organitzar pel dilluns està totalment operatiu. Sisplau, canviem aquesta imatge de l'administració pública, no ens ho podem permetre. I hi ha uns professionals, xapó, amb coneixement, experiència, amb ganes, de veritat traiem ja aquesta visió dels funcionaris perquè són excepcions les que hi ha i el que domina és moltíssima gent molt professional que vol treballar. Sisplau, de veritat, deixem ja de donar aquesta imatge de l'administració que ens fa molt de mal a tots. I jo penso que aquest reconeixement hi és de manera potser implícit, no? Però sí que és cert una cosa que ha dit la Mariajo, no? Que al final els responsables s'han d'implicar en tot això, perquè al final ho han de visibilitzar. I ara comentava en el xat el tema de no enviar el missatge, no? Com li dic al meu cap que no puc servir el WhatsApp? Li envia-li la guia de desconnexió digital, que és corporativa, sisplau. Perdona, Marta, que estaves parlant i disculpa, disculpa. No, sí, ja era justament per acabar, em sembla que estem ja fora de termini. L'únic que també algunes persones han plantejat situacions personals específiques sobre disponibilitat, requeriments d'eines,
requeriments de informació, de formació, és a dir, us demanem, bueno, aquí hem intentat donar resposta amb el xat amb algunes d'aquestes qüestions que es plantejaven, però si teniu requeriments específics d'adaptació, doncs adreceu-vos als vostres responsables, tant de recursos humans com de prevenció de riscos, i intenteu canalitzar aquestes peticions perquè s'han d'anar resolent. I de fet, el que podíem dir també és per aquelles situacions que possiblement doncs, es produiran en una organització tan gran com la nostra, que hi han hagut hi ha petits desajustaments sobre com d'exercir aquests drets, doncs que, evidentment, el desplegament del decret d'administració de teletreball, doncs el que farà és posar en marxa tots aquests mecanismes, el Miquel Àngel ho estava comentant abans, hi ha mecanismes de control amb la part de funció pública, hi ha una comissió de teletreball que s'ha de posar en marxa en breu, també, i que aquí estarem intentant obtenir indicadors i tenir feedback de com s'està realitzant aquest desplegament. Per tant, jo penso que heu de canalitzar aquestes peticions específiques amb els vostres òrgans i això arribarà i anirem resolent-ho a poc a poc tots aquells petits desajustaments que s'hagin produït en aquest primer moment. Hem partit d'aquest mínim producte viable, que és aquest decret, que per nosaltres és molt gran, però que ens permetrà anar millorant, anar incorporant nous temes a les nostres organitzacions sense més, perquè anem fora de temps. Li donem la paraula a la directora general de Funció Pública, la Pilar Sorribes, que farà la cloenda d'aquesta jornada del teletreball, que ens ho creiem, Pilar? Nosaltres ens ho creiem. Nosaltres ens ho creiem totalment, Esther. Bé, bon dia a tothom. Ha arribat el moment de la cloenda i com a tal seré ja molt, molt breu perquè ja s'ha dit tot i ha sigut superinteressant. Aquest títol, el títol que portava la jornada, Decret de teletreball, un debat apassionant, ens posava un llistó molt alt per assolir aquest debat apassionant. Però és que estic seguríssima que s'ha assolit, perquè només hem de mirar el xat, les preguntes, les felicitacions que esteu tenint ara mateix a tots els que heu intervingut. És brutal, m'encanta, de veritat. Per tant, moltes, moltes felicitats, no? Hem començat amb una brillant exposició, amb una presentació molt clara i explicativa dels continguts del decret que segur que han ajudat a tothom a conèixer profundament el model de teletreball que ha implantat la Generalitat. Jo destacaria la passió que ha posat la directora d'Administració Digital quan ens ha explicat el procés d'elaboració del decret. Després hem conegut de primera mà les lliçons apreses sobre el teletreball i les hem conegut per part de dues de les persones que han participat directament en el disseny del model, on ens han destacat la importància de disposar dels mitjans tecnològics adequats, de la ciberseguretat, de la consciència que hem pres en la prevenció de riscos i de la necessitat de tenir un bon acompanyament i recolzament i, sobretot, de garantir la desconnexió digital. Després, una taula rodona excel·lentment conduïda per l'Esther Peña, on hem conegut les experiències que ens han aportat empleats públics de la nostra administració, aportant-nos els seus punts de vista professionals i de representació sindical, no? Aquí destacaria, de les diferents intervencions, en primer lloc, l'Albert Imaz ens ha dit doncs, la necessitat que tenim d'estar atents als riscos psicosocials que van associats al teletreball. Riscos que provenen no només del dret a la desconnexió digital, sinó ens ha parlat de la solitud i d'això no se'n parla, Albert, per tant hem d'estar molt atents en això, la solitud també, no? Després la Mariajo ens ha destacat la necessitat de que els comandaments tots assumeixin el seu rol de caps de recursos humans i jo crec que això és importantíssim perquè tothom pensa que el cap de recursos humans és la subdirecció o la direcció de serveis de la general, no? I no. Tothom, tots els comandaments, siguin del que siguin, són cap dels recursos humans del seu equip i, per tant, han d'exercir aquest rol, no? La Carme Marí, persona que es dedica a gestionar prestacions econòmiques socials adreçades a col·lectius vulnerables que han pres una especial rellevància durant aquesta crisi sanitària, ha destacat la importància de les eines tecnològiques i la resposta que ha tingut del CETITI per tal de garantir amb tota seguretat aquestes prestacions sense que es produeixi cap demora. I finalment el Miquel Àngel Merinos, que en la seva qualitat de representant sindical i inspector de treball ens ha destacat el canvi cultural que representa el teletreball i el paper rellevant que tenen els comandaments. Comandaments que han de tenir un rol facilitador i que basin la seva tasca en la confiança. Jo crec que això és molt important, Miquel Àngel. I també ens ha insistit en la feina que ens queda per fer, que és molta i que l'hem de començar a fer ja, ara mateix, no? En definitiva, crec que la jornada ens ha ajudat a transmetre el model de teletreball que ha implantat la Generalitat amb aquest decret, model que, com ja s'ha dit, és una de les mesures claus de les noves formes de treballar, és un pas endavant en l'impuls del nou perfil de treballador públic i una cosa de la qual no s'ha parlat però que també voldria destacar és que el teletreball al final esdevé una forma de captació i de retenció del talent a l'organització, perquè permet una major flexibilitat en l'organització del treball amb efectes positius tant en la productivitat com en la implicació del personal
per no destacar altres aspectes, com pot ser la contribució a un model de mobilitat sostenible amb la reducció del nombre de desplaçaments i l'estalvi de consum energètic. Bé, finalitzo ja agraint de nou a tothom la seva participació, tant als ponents com a tots els assistents a la jornada, i ja dono sense més preàmbuls per conclòs aquest debat apassionant. Moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies. Una qüestió, disculpeu, perquè hi ha un tema que sembla que no l'hem contestat per no voler, que és el tema del SOC al CEPE. No l'hem tractat no per res, ni perquè sigui una qüestió, sinó que al final nosaltres tenim el nostre marge d'actuació, diguéssim, en la Generalitat de Catalunya. Som molt conscients de tot el que ha passat amb el CEPE, però la nostra actuació, no només amb el CEPE, amb altres àmbits, no? que ho hem patit també, no, Esther? No podem incidir. O sigui, no és perquè no volem tractar aquest tema, som conscients, molt conscients d'aquest tema, s'han enviat moltes comunicacions, s'han fet moltes coses, però clar, no podem incidir reclamant, no? Però ja era només això, perquè estava el grup, disculpa, Pilar, que ha donat per conclòs la jornada i bueno, ja, gràcies, perdoneu. Molt bé, doncs gràcies a tothom. Fins aviat. Adéu, que vagi bé. Gràcies.